Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Mira el món des d'un altre punt de vista. Amb el nou Hyundai Bayon. Condueix el nou SUV de Hyundai des de 120 euros al mes. Tortosa Avelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa a l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa Avelló Autotech. Nadal, Sant Blai, Sant Valentí, Setmana Santa, Sant Jordi, Sant Joan, Tots Sants, el cumpleaños de la tieta, l'aniversari, el croissant del matí, el berenar dels xiquets... Encara necessites més raons per venir a Germans Marín? Ens trobaràs a les fleques cafeteria de Camarles, Tortosa i l'Aldea. Elaboració artesana de qualitat. Els vostres panellets per Tots Sants a Germans Marín. Germans Marín, compartint bons moments des de 1986. Construccions Jomar, solucions integrals per a la construcció d'edificis i obres civils. Professionals especialitzats en cada treball, al servei d'un acabat perfecte. Construccions Jomar, més de 20 anys d'experiència en el sector. Molt bona nit, benvinguts a Minut 91. Dos hores, tenim dues hores per a disfrutar dels nostres equips, per a disfrutar del futbol ebrenc. Dos hores per analitzar, jugades polèmiques, veure bons gols, tot això aquí a Canal Terres de l'Ebre a Minut 91. Anem a iniciar el repàs de la jornada, com sempre, recordant els resultats i també la classificació de la tercera divisió. Peralada 2, Hospitalet 0, Ascó 1, Vilassa 1. Pobla 0, Vilafranca 1, Grama 3, Olot 1, Sant Cristóbal 3, Castelldefels 1, Girona B 0, Figueres 1, Granollers 1, Sant Andreu 0 i Guineueta 1, Sants 2, descansava el Manresa. Peralada, líder, 17 punts, seguit pel Girona amb 16, Olot 14, Sant Andreu, Grama i Sant Cristóbal 13, Vilafranca, Manresa 12, Vilassar 11, Hospitalet i Pobla 10, Figueres 8, Sants 7, en zona de descens, Granollers i Ascó 6 punts, Guineueta 5 i Castelldefels 4. Veiem ja un petit resum del partit de l'Ascó de dissabte a casa contra el Vilassar. L'Ascó que va empatar a casa amb el Vilassar, un Ascó que està millorant en quant a joc sobretot, però no va poder aconseguir la victòria contra un bon rival com va ser-ho el Vilassar. L'Ascó que es va avançar en el marcador amb un gran gol de Pol, que premiava el treball de l'equip. L'1-0 es va mantenir fins a avançada la represa. La veritat és que l'Ascó va tindre les seues oportunitats, ja que veiem un gol anul·lat per fora de joc del davanter visitant. Com deia, l'Ascó va tenir les seues opcions per a poder encarrilar el partit, no les va transformar i finalment el Vilassar que va empatar. Aquí veiem l'acció de Pol, com retalla, i amb la cama esquerra Pol Benito, que tornava a l'equip després de la sanció, no va poder jugar al camp dels Sants. És una de les baixes, va ser una de les baixes. Una altra baixa que arrastra l'equip és la de Gerard Badia, i sembla que en serà encara per unes setmanes. El gol de Pol que ficava l'Ascó per davant. L'equip que, insisteixo, que està millorant, el propi Germán m'ho comentava avui, que està satisfet del joc. Faltarà pues, reflectir-ho en resultats. L'Ascó que ha sumat 2 punts en 5 jornades. Ha de revertir esta dinàmica, com dèiem, de resultats. A la segona meitat, sobretot els primers 15-20 minuts, el Vilassar que va fer un pas avant, va poder empatar el partit. I posteriorment, com hem comentat, l'Ascó qui va tindre les dues últimes ocasions per haver pogut sumar la victòria.
L'equip va fer els mèrits, però es resisteix el triomf per a poder recuperar sobretot confiança després d'aquests 5 partits en què el conjunt que entrena Germán no coneix la victòria, només ha sumat 2 punts. El gol del Vilassà, que veurem tot seguit, una acció per banda esquerra, la centrada, que és una centrada d'aquelles enverinada, és una centrada que la pilota va de fora cap a dins, però es va frenant i, clar, el porter en la seva sortida no va poder arribar-hi i sí que ho va fer el davanter del Vilassà, que es va anticipar aconseguint l'empat a 1. Aquí veiem l'acció, canvi d'orientació. Des d'aquí es produirà la centrada que jo esmentava, és una centrada enverinada perquè la pilota es va quedant frenada i el porter te fa la sensació de que li arribarà, però el davanter del Vilassà, que es va anticipar, va ser l'1-1. Aquí veiem l'acció repetida del gol del Vilassà, la pilota centrada, l'anticipació del davanter visitant i l'1-1 al marcador. Tindria l'Ascó 2 possibilitats al final per poder haver marcat el 2-1. No, es van poder transformar i al final, com hem comentat, empat dins de la millora que està reflectint l'equip tant en la jornada passada al Camp dels Sants com dissabte contra el Vilassà. Resultats de la primera catalana: Tàrrega 1, Vilanova 1, Catllà 1, Igualada 1, Rapitenca 4, Alcarràs 1, Martorell 2, Atlètic Lleida 2, Vistalegre 2, Solsona 0, Borges 0, Mollerussa 0 i Valls 1, Viladecans 2, descansava el Gavà. Classificació de la primera catalana: Valls 7 punts, Martorell, Mollerussa, Viladecans i Vilanova 6, Rapitenca 5, mateixos que l'Atlètic Lleida, Igualada, Alcarràs, Borges, Solsona i Vistalegre 4, també 4 Catllà i Tàrrega tanca la taula al Gavà amb 3. La Rapitenca va sumar la primera victòria de la temporada, a més ho va fer de forma brillant contra el Vilassà, golejant per 4-1. Tot l'equip va ser protagonista, però dins del protagonisme de tot l'equip un jugador va ressaltar amb llum pròpia, va ser Jordi Oribe, que va fer un hat-trick. Saludem ja a Jordi Oribe, que avui participa en el nostre programa, debuta en el nostre programa. Jordi Oribe, molt bona nit. Hola, bona nit. Bona nit, Jordi Oribe. Bé, primera victòria, això era el més important, després de 3 jornades en les que estàveu a un bon nivell, però no es resistia al triomf. Sí, exacte, és el que dius. Portàvem 3 jornades que segurament podíem haver tret més punts dels que hem tret, però el joc estava sent molt bo i des de la cost tècnic en plantilla sabíem que el resultat arribaria, que la pilota entraria i mira, ja aquest cap de setmana ha estat l'encertat. Van arribar els gols, que era el que feia falta, Jordi. Sí, és això, que pràcticament les 3 jornades hem tingut molta possessió de pilota, molt de control del partit, les ocasions, podria dir que en els 3 partits que portaven gairebé sempre han sigut nostres, i és això que, sobretot el partit del Vilanova, va ser un partit on vam tindre una gran quantitat d'ocasions. Vam tenir un gol anul·lat, vam tenir 2 xuts al pal i semblava que aquell partit no podia ser, que no entraria. I mira, aquest partit a casa, des del primer minut ja vam sortir a marcar el més aviat possible. Així va ser, que ens va donar el gol, ens va donar una tranquil·litat i vam poder encarar el partit d'una manera diferent, molt més tranquils. Va ser un partit, el Rapitenca, el Carràs, que ja es va poder veure ahir la nit a Canal Terres de l'Ebre. Anem ara a recuperar un petit resum d'aquesta confrontació. Bar-restaurant Maria, des de 1941 a Sant Carles de la Ràpita. Bar-restaurant Maria patrocina aquesta secció. Com deia Jordi Oribe, important avançar-se al marcador, poder jugar amb avantatge, i va ser ell, amb un golaç, que ara veiem, pressió d'Àlex Forés, recuperació,
com s'orienta Jordi Olive i com busca el pal llarg. Un golaç, Jordi, que entenc que ja hauràs vist i que va servir per obrir la llauna, per obrir el camí de la victòria. Un gran gol al minut 8, el que feia falta, poder començar aviat amb avantatge al marcador. Sí, sí, sobretot molt content per l'equip, perquè sempre que juguem, molts equips ens tanquen al darrere, esperen el contraatac i, clar, poder obrir la llauna tan aviat és com donar motius a l'altre equip, doncs, perquè s'obri, perquè intenti atacar-nos, perquè si no, sempre és el mateix, que ens esperen tancats al darrere i d'aquesta manera li vam donar un motiu al Carràs de dir ara heu de fer alguna més per poder treure els punts d'aquí del camp de la Rapitenca. Gol, golaç, un dels gols de la jornada, el de Jordi Oribe era el primer. Després es produiria aquesta jugada, quan la Rapitenca dominava, tenia el control de la pilota i del partit, acció de Forés i la rematada d'Ivan, per mi, correcta, l'àrbitre va anul·lar l'acció. Aquí un travesser de Jordi Oribe, que ahir estaves, però diràs que estaves alliberat, Jordi. Sí, sí, ahir ja portava una setmana d'entrenaments molt bona, que ja notes les sensacions que et notes super a gust, molt a gust, i jo sabia que aquesta setmana ja vaig parlar amb companys i tot i així de mig broma, els deia, no, aquesta setmana, dic, és que ja, dic, aquesta setmana marco, perquè ho tinc claríssim, i mira, vaig poder tenir la sort de poder fer els tres gols i sobretot ajudar l'equip, que és el més important. Hem vist l'acció del gol anul·lat a Ivan, per mi un gol legal, l'àrbitre va considerar que havia falta, després el travesser de Jordi Oribe, i aquí es produïa el penal, com es pot observar, el rebuig del porter i surt a la desesperada i trava a Àlex Forés, penal que transforma en maestria Jordi Oribe, i era el 2-0 que encarrilava el triomf. A la segona meitat, Jordi, amb el 2-0, va haver una fase, no dic que incerta, perquè el control del partit el teníeu, però amb menys profunditat, diria, no? Va haver una fase una mica més igualada fins que es va produir el 3-0, obra també de Jordi Oribe. Estàs d'acord que la segona part va haver uns 10 minuts que el partit no s'acabava d'aclarir? Sí, tens tota la raó. Vam sortir, mira que ho vam parlar a mitja part, vam dir que el 2-0 és un resultat enganyós perquè un gol l'equip rival es posa dins del partit, però sí que vam tenir aquests 10-15 minuts de que semblava que no estàvem del tot posats al partit de nou, no sé si una mica de relaxació o de veure que potser ja estava fet, però ràpidament a partir del minut 15 de la segona part jo crec que ja nosaltres mateixos ens vam mirar de cara i ens vam dir aquí alguna cosa està passant i hem de posar punt i final al partit i així va ser. Sí, va ser un cop de timó recuperant novament el control de la pilota, combinant bones circulacions i arribava, fruit d'aquesta reacció, arribava avançada la represa al 3-0. Manel Subirats havia passat al carril esquerre, va assistir amb una centrada magnífica i Jordi Oribe, que va fer un control extraordinari, orientant-se per a poder rematar amb l'esquerra, com hem vist, i fer el 3-0. Ja a les acaballes del duel, una bona combinació rapidenca propicia aquesta, que ho veiem, Sancho, la paret amb Patxo i la rematada de Sancho, anticipant-se a José, porter de l'Alcarràs. Era el 4-0. Després de penal, ja seria anecdòtic, perquè va ser l'última acció del partit, l'Alcarràs que reduïa distàncies. Oribe, vam veure una bona rapitenca i sobretot l'associació al centre del camp propiciant bones circulacions, buscant els espais. Vam veure un molt bon partit de la rapitenca ahir. Sí, jo crec que tenim molt clar el que sabem jugar i el que hem de fer, sobretot. I és això, tenim molts jugadors de molta qualitat i que quan ens podem... quan ens trobem per dins surten jugades molt bones i jo crec que és això, que tenim molt clar què hem de fer, què no hem de fer i des del cos tècnic a plantilla anem tots a una i és el més important. Ara escoltarem a Toni Teixidor les declaracions que feia ahir en acabar la confrontació. Em parla de Jordi Oribe, és curiós el que diu, anem a escoltar-ho. Primera victòria de la Rapitenca, convincent, com ho heu vist? Bueno, primer content i dos, pues, corroborant una mica pues, el que fins ara l'equip havia fet. Ens faltava el gol, avui ha vingut el gol, el joc ha sigut més o menys el mateix, jo diria que un joc agradable, sobretot a cara de l'espectador, i hem sigut, jo diria que també molt superiors i al final el resultat jo diria que just. Tres jornades, comentàveu que estàveu tranquils perquè el joc de l'equip era bo, faltava el resultat, ara ha arribat el resultat. Sí, bueno, pensàvem, el futbol és capritxós i dins del futbol el gol més capritxós encara. Avui, fins ara, ens estava castigant i avui ens ha volgut premiar. Quatre gols, tres
de Jordi Oribe, la veritat és que és curiós, l'he posat en una posició que a ell li agrada jugar i, bueno, i tinc que reconèixer que jo el posava en una situació que ell no estava a gust i que ell tenia raó i, bueno, que té que jugar on avui ha jugat. Al final, 4-1, molt bé, Sancho també, que ha sortit molt bé, els xavalets també han sortit, hem acabat amb... No li dono importància, perquè jo sempre dic que el que es posa una camiseta, si vol que sigui de la Ràpita, que sigui de fora. Però, bueno, al final, no sé si hem acabat amb 7 o 8 jugadors de rapitencs, i això pues, sempre agrada, no? Les declaracions de Teixidó, el Jordi Oribe, el que venia a dir és que fins ara no havies jugat en la posició que potser te trobes més còmode, que ho havies parlat amb el míster i que ahir sí que vas poder jugar en aquesta posició, és així? Sí, sí. És una conversa que amb el míster sempre... El bo que té és que es pot parlar amb ell, es pot parlar sincerament i clarament, i sí, és una conversa que vam tenir que li vaig comentar, bueno, que ell sabia que des dels inicis jo sóc un jugador que em trobo molt més còmode per dins, i em va dir, no, pots jugar també tirat cap a una banda, i li vaig dir que sí, que era veritat que podia jugar tirat a una banda, però que on jo crec que exploto tot el meu potencial i on jo realment he explotat tot aquest meu potencial durant els últims anys ha sigut jugant en aquesta mitja punta, perquè és on jo considero que puc explotar més les meves fortaleses i així vaig comentar, li vaig dir que jugant com a mitja punta així d'una zona més lliure és on jo realment em sé moure, sé trobar els espais i, bueno, i aquesta setmana doncs mira, dona la casualitat de que he jugat aquí al mig i he pogut fer tres gols i mira, encantat, de veritat. Molt bé, què tal el míster Teixidó? Bé, molt bé. És un home de futbol que, òbviament, no, jo no he de parlar de tot el que sap ell. I el que m'agrada, sobretot, és que és un míster clar, que té les coses clares i a l'hora de transmetre el missatge és molt clar. No dona voltes al que hem de fer, sinó que té clar les idees, té clar què hem de fer i això, la veritat, és que s'agraeix. Molt bé, Jordi, parlaríem ara d'objectius després de la victòria. Ja sé que em diràs que pas a pas i jornada a jornada, però... Les il·lusions existeixen en poder fer alguna cosa important en aquesta campanya? Sí, no, sí, això és bo, que existeixen il·lusions sempre és bo, però jo sóc molt partidari de tots els clubs que he estat i on he pogut fer les coses boniques és de sí, hi ha molta il·lusió, hi ha moltes coses, però hi ha molts equips que tenen il·lusió, hi ha molts equips que estan fets per generar aquesta il·lusió i el que hem de mirar és intentar seguir disfrutant com estem fent, perquè estem fent realment un futbol, com ha dit el míster, molt atractiu per l'aficionat i sobretot si els resultats van acompanyant, ja tot l'altre ve sol. D'acord, darrera qüestió, Jordi. Jordi Oribe és fill de l'històric, mític, davanter del Reus i del Nàstic, Àngel Oribe. Vaig llegir una entrevista durant l'estiu en la que se't preguntava que feies un pas enrere jugant a la primera catalana després d'haver estat anys a la tercera divisió i fins i tot a la segona. Realment, quan se preguntava això, suposo que en aquell moment és perquè es pensava així, tu entenc que bé, que no és un pas atrás fitxar per la Rapitenca o jugar a primera catalana aquesta temporada. No, jo vaig dir l'estiu perquè va ser molt sonat, de molta gent de preguntar-me de quin era el motiu d'aquest, després de, ho has dit, de tants anys a segona B i a tercera i tot. I sí que va ser, jo ho vaig dir des del primer moment, va ser un canvi difícil perquè sempre dius, hòstia, estàs baixant una categoria i tot, però realment és un canvi que necessitava jo a nivell personal perquè... Ho vaig dir, que estava bastant cremat del futbol, de les diverses etapes que havia viscut, i necessitava un canvi, necessitava un projecte bonic, un lloc on pogués sentir-me important, que se'm valorés, que és, realment és el més important, i em va arribar la proposta de la Ràpita, em vaig sentar a parlar amb Fernando, amb Joan May i amb el míster, amb Teixidó, i realment vaig veure que, sobretot, la sensació era d'això, de fer un projecte il·lusionant i que em donaria la importància que jo necessito per tenir confiança i per tornar a estar motivat i il·lusionat pel futbol. Molt bé. Jordi Oribe, te vas emportar la pilota a casa ahir? No, la veritat és que no. He de parlar amb Joanjo perquè quan vaig arribar ja no havien les pilotes, les havien guardat ja. Bueno, pues no estaria bé després d'haver fet tres gols la pilota cap a casa de l'autor, en este cas de Jordi Oribe. Gràcies per haver participat a Minut 91. Jordi, fins una propera ocasió. Va ser protagonista dins del protagonisme de l'equip. Del bon partit va ser protagonista Jordi Oribe amb els tres gols ahir a la Devesa, la victòria de la Rapitenca contra l'Alcarràs. Gràcies, Jordi. Fins una propera. Molt bé, gràcies a vosaltres. Adéu, adéu. Adéu. Fins aquí l'anàlisi de la tercera divisió, també de la primera catalana. Anem a fer una pausa, la primera pausa del programa, i continuarem amb més anàlisi ja parlant de la segona catalana.
Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Mira el món des d'un altre punt de vista. Amb el nou Hyundai Bayon. Condueix el nou SUV de Hyundai des de 120 euros al mes. Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotech. Nadal, Sant Blai, Sant Valentí, Setmana Santa, Sant Jordi, Sant Joan, Tots Sants, el compleans de la tieta, l'aniversari, el croissant del matí, el berenar dels xiquets... Encara necessites més raons per venir a Germans Marín? Ens trobaràs a les Fleques Cafeteria de Camarles, Tortosa i l'Aldea. Elaboració artesana de qualitat. Els vostres panellets per Tots Sants a Germans Marín. Germans Marín, compartint bons moments des de 1986. Construccions Jomar, solucions integrals per a la construcció d'edificis i obres civils. Professionals especialitzats en cada treball, al servei d'un acabat perfecte. Construccions Jomar, més de 20 anys d'experiència en el sector. En temps de la segona catalana, veiem els resultats i la classificació. L'extraordinari va més enllà del que és comú. I a Hyundai sabem que la manera d'aconseguir-ho està molt lluny de seguir les normes. Per això hem creat un nou model a seguir, perquè res és impossible si trenques amb allò establert. Nou Hyundai Tucson. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotech. Ampolla de Remolins Vitem 0, Ebre Escola 0, Tortosa 1, Perillo 5, Camarles 1, Aldeana 3, La Sénia 0 i Amposta 1, Ulldecona 0. Descansava el Móra la Nova. Tortosa líder, 14 punts. Aldeana, segon classificat, amb 11. Tercer, Perello, amb 10 punts. Quart, Ulldecona, amb 10. Ebre, Escola, 5, amb 9. Remolins, Vítim, 6, amb 7. Ampolla i Camarles tenen 6 punts. Amposta, 5. La Sénia, 4. I tanca la taula el Móra la Nova, amb 2. Presenta ja els convidats d'esta part del programa. Nacho Pérez, director esportiu del Tortosa. Molt bona nit, Nacho. Hola, bona nit. I Josep Valar, que és el tècnic de l'Ebre Escola. Molt bona nit, Josep. Bona nit, Xela. Abans de veure tots els reportatges que ens falten, la primera valoració, Nacho, era un partit, no sé si dir estrany, peculiar, com diferent. Bé, al final era un partit i dins del camp s'havia de guanyar, però en una situació una mica estranya. No? Bueno, sí, és un partit que al final, un partit històric, mai s'havia disputat un partit en futbol amateur entre un primer equip del Tortosa i de l'Ebre Escola. I bueno, va ser una festa del futbol tortosí, no? Al final penso que va ser un partit molt igualat, en dos plantejaments molt diferents. Jo crec que al final cada equip se va sentir tranquil dins del seu plantejament, còmode, millor dit, i que al final doncs, bueno, el Tortosa va poder traure els 3 punts. Un Tortosa que amb un gol, administrant la renta, no rebent, està sent el líder, quan a la pretemporada i inclús a l'inici de la Lliga hi havia doncs, com dubtes de les possibilitats de l'equip. Nacho, fins al moment no es pot dir res? Bueno, a veure, dubtes al final... Nosaltres no teníem de dubtes. Jo crec que teníem una plantilla molt equilibrada, en un bon cos tècnic, i que sí que és veritat que la pretemporada a nivell de resultats doncs, bueno, va ser una miqueta estranya, no? Però està clar que al final estem en una categoria molt competitiva, on qualsevol equip pues, te posa les coses molt difícils,
I després tenint en compte que una plantilla també en la qual s'han fitxat de bastants jugadors, no? Per tant, s'ha anat treballant, agafant aquest engranatge, i penso que cada vegada, cada setmana, l'equip va creixent i va millorant, no? Jo penso que el partit d'ahir, per a mi va ser el partit més complet, en tots els sentits, i que el Tortora se sent còmode el seu estil, la seva filosofia, tindrà la pilota, però ens costa pues, finalitzar o acabar de rematar aquestes ocasions de gol. Josep Alar, com ho vas veure? Estic en Nacho. Va ser una festa del futbol tortosí, que quedarem molt de respecte per part dels dos equips. Per la nostra part, crec que sobretot a l'inici del partit ens va pecar una mica, ens va pesar l'ansietat, la pressió, les ganes. Ens vam passar una miqueta de factura, no estàvem còmodes, però crec que al final de la primera part ja vam començar a sentir-nos més, a soltar-nos i a ser més natros, i jo crec que ells van tindre més encert a l'àrea rival, que és l'àrea nostra que defensem. I nosaltres sí que vam tindre algunes arribades, però ocasions clares tampoc no ens hauria dit cap. Una o dos, crec. La clau del partit, els 10 segons de la segona part, 10 segons, va marcar el Tortosa, va marcar Joel Marigot, que no falla en la seva cita cada setmana amb el gol, el 0-1, que al final va ser definitiu. Valar, què passa? Que es va sortir del vestidor... No s'explica. Possiblement és el punt negre del partit d'ahir. Ells te creen ocasions, tenen un poste del mateix Joel al minut 7 o 8. Crec que a la segona part també tenen algunes accions d'Aleix Salvador i de Joel també que no entren. I l'acció menys perillosa, que menys t'esperes, com sortir als 10 segons de la segona part i que facin este gol... Crec que aquí això s'ha de corregir i hem de madurar aquests aspectes que perdem, aquests duels, que hem de ser més forts i més agressius. Anem a veure el resum. Comentar que per un problema tècnic els primers minuts de la segona part no estan enregistrats i va ser llavors quan es va produir el gol. Per tant, no podem oferir el gol que va acabar decidint aquest derbi peculiar entre l'Ebre Escola i el Tortosa. Abans del partit, missatge dels jugadors de l'Ebre Escola en la samarreta. Ficava ànims, Marc? No, sí, del Tortosa. Per Marc Fabregat. De Marc Fabregat, que va tenir una lesió molt greu la setmana passada. Sí, sí, la van veure aquí, la topada, amb la tanca publicitària. I el proper dia 27 serà operat. Des d'aquí molt de suport al jugador Ull de Conec del Tortosa. El pal de Joel Marigot que esmentava Valar. Bé, inici de local feia l'Ebre Escola. En esta confrontació. Bé, és una de les situacions estranyes, no? Perquè com ho planteges? L'equip ha de ser local, havia d'esperar més que el Tortosa proposés i que jugués a camp contrari i sorprendre a la contra. Com ho plantejaves? El que ha dit Nacho, són dos estils diferents. Això de que un és local, l'altre visitant, a la llarga, o sigui, al cap i a la fi, els dos entrenem al mateix lloc, al mateix camp, inclús diria que compartim horari d'entrenament. És el camp dels dos, diria, ara mateix. Per tant, el plantejament de l'Ebre Escola, com s'està veient a la primera part, està més replegat i espera sorprendre amb velocitat? Sí, bé, la idea era de... Nosaltres sabem que ells per dins s'associen molt bé, tenen molta qualitat, els jugadors interiors, com ara Ferran, Aleix, Marc Bernardo, que està a un nivell molt bo, Sergi Duran... A la que superen línies, nosaltres teníem clar que superant la línia actuarien i atacarien molt ràpid. I el nostre objectiu, tampoc la intenció no era tancar-nos detrás del tot, però tot i així, jo crec que el que he dit al principi, els nervis, ens vam jugar la mala passada, nervis, ansietat, les ganes del partit, que indubtablement tothom té ganes de jugar, i més els xavals que són joves, i davant del Tortosa, que et motiva, doncs ens va fer tirar més cap atràs, els extrems estaven molt baixos, no teníem capacitat de sortir del Carles, per exemple, que jugaven en este cas de delanter, estava molt solt i era recuperar la pilota i perdre-la. Ja et dic, fins al minut 30 no vaig veure l'equip més còmode, més suelto, i crec que a partir del minut 30, el 45, van ser els millors minuts nostres, que dic, esperava per una continuïtat d'aquest joc que no va vindre, i va vindre el gol als 10 segons. Aquesta posició és una de les ocasions de l'Ebre Escola, ja sabem, des de la cantonada, i Rojas que va haver de volar sota els pals per evitar-la. Nacho, s'estava trobant més còmode el Tortosa al partit? Bueno, és el que diem, al final... Cadascú té el seu estil de joc. El Tortosa sempre és un equip que vol tindre la pilota, vol ser protagonista en pilota. I després tens un contrincant, l'Ebre Escola, que per a mi és un equip que espera felicitar l'evolució que han tingut des dels seus inicis fins al lloc que han arribat, a ser un equip important a la segona catalana.
mantenint una base de jugadors de la temporada anterior, en jugadors locals, i en el qual pues, saben, Josep en este cas, pues, sap com planteja els partits, sap les seves virtuts, les seves limitacions, i és un equip molt difícil de batre, no? Al final és un equip que està molt, molt ben treballat a nivell defensiu, i que el Tortosa pues, bueno, planteja el partit pues, tenir la pilota i intentar pues, bueno, trobar les oportunitats, buscar els espais a les esquenes, no? I al final pues, és difícil, però bueno, hi ha jugadors, el Tortosa té jugadors amb molta qualitat, el cas de Joel, que en aquest cas pues, bueno, és qui ens va marcar una miqueta la diferència, sobretot a nivell ofensiu. S'arriba al descans amb el 0-0, partit igualat, pot ser, com estem comentant, el Tortosa és un pèl més protagonista en la confrontació, les emocions eren importants en aquesta jornada i probablement van pesar més per a l'equip de l'Ebre Escola. Aquestes imatges ja corresponen a la segona part i amb el 0-1 al marcador. Potser llavors va ser més amb el cor que amb el cap, sí. Com ho va intentar l'Ebre, com va intentar rectificar una mala sortida, no? A la sí. Segona part l'equip no va entrar bé, és que rep el gol als 10 segons. Als 10 segons. Llavors, va ser més a l'heroica, més amb el cor que amb el cap de la segona part, va? Sí, és un guió que no t'esperes i no estàvem, o sigui, sí que estàs sempre preparat per afrontar qualsevol situació, però no esperàvem que als 10 segons passés això. En els canvis hem intentat buscar alguna més de profunditat quan va entrar David i Jordi Sillera, però és el que dius tu, més en lo cor que en lo cap, i crec que no va ser fins als últims minuts ja a la desesperada, amb moltes pilotes penjades des de faltes laterals, o aquí ja es pot començar a veure que ho intentàvem, perquè som de l'equip que no, fins al minut 90 o fins que pita l'àrbit no deixarem de lluitar mai, i això ho tenim, i a partir d'aquí ja, quan faltaven crec que ja era un 5-10 minuts, ja mos hi feia perdre de un que perdre de dos, ja teníem que anar a buscar este gol. Els canvis que parlaves, no? Buscar més profunditat, o obrir més el camp, no? Sí, obrir més el camp, intentar buscar més les esquenes de la seva defensa, jugadors de refresc, que sí que et van donar aire a l'equip, però no va ser el suficient per a poder trobar el premi del gol. Nacho, Tortosa ha fet incorporacions, com és el cas de l'Eloi de l'Aldea, Bernardo, Javi Margalef, que és juvenil i que ha tornat... Jugadors joves que estan donant un molt bon resultat. Potser si no s'ha pogut fitxar més per qüestions pressupostàries, aquesta és una bona notícia. Bueno, jo crec que el fet de tindre els seus jugadors no és tampoc per un tema de pressupost, sinó per un tema de confiança i de creure en ells, no? Són jugadors que ja han demostrat la seva vàlua, el seu nivell, i bueno, tenint en compte també que tenim a Martí, no? El porter que l'any passat estava al juvenil del Tortosa. Són jugadors que han demostrat que estan per al nivell nostre, i al final també és un punt que s'ha d'anar treballant, no? donant aquesta sortida a la gent jove, gent de casa també, i que vagin pues, creant una base important de l'equip. Una opció, Valar, centrexut. Sí, de Pau. De Pau, sí, s'estava intentant, no? El Tortosa, Nacho, no havia pogut, sí que ha hagut una ocasió, em sembla, amb un tret de Joel creuat, que ja hem vist, però no havia pogut sentenciar tampoc el partit, estava molt incert. Bueno, això és el que té, no? El partit estava molt obert, pues, per anar-se sentint, no? Perquè al final, amb un resultat a la primera part de 0-0, tenint ocasions per als dos equips, i a la segona igual, amb un resultat de 0-1, pues, bueno, continua estant el resultat obert i pot passar qualsevol cosa. Com dic, ens va costar i encara així vam tindre diferents situacions i ocasions de gol, però bueno, l'Ebre també va tindre els seus moments, el seu protagonisme, i al final del partit, els últims 7 minuts, quan justament l'Ebre Escola es va quedar per lesió amb 10 jugadors, pues, es van crear moltíssim perill, no? Al final és el que passa, no? Quan hi ha una miqueta d'aquest desordre tàctic és quan sembla que hi ha més perill, però bueno, també les emocions del moment pues, també te feia perillar una miqueta el resultat. Sí, el Tortosa va haver de patir, perquè al final, a l'heroica, com comentàvem, l'Ebre Escola, que va insistir per buscar un gol de l'empat que no va aconseguir. Era un partit diferent, no sé com qualificar-lo, però un partit que bé, ja es va jugar, que entenc que hi havia moltes emocions, entenc que hi havia, com ha dit Valar, molta ansietat, ganes de voler-lo guanyar, però al final del recorregut pues, va ser el Tortosa qui es va emportar els 3 punts amb el gol de Joel Marigot a l'inici de la represa. Valar, decebut pel resultat?
que el resultat sí, evidentment. Està clar, però a veure, ja portem, crec que són 5 partits nosaltres disputats, menys la primera jornada que vam descansar. Estic contentíssim de l'equip, estic molt, molt orgullós i seguirem treballant, que sabíem que el camí aquí no seria gens fàcil i cada partit per nosaltres és una experiència nova i que hem d'anar madurant de les situacions que ens passen com a l'elecció de l'estil del gol i a seguir. Hem vist abraçades entre entrenadors, sí, lògicament compartiu camp, compartiu aquesta hora d'entrenament i ara jo em vaig a permetre la llicència de fer una brometa per al Balard i clar, no, imagina't, Balard, i si arribes a guanyar te quedes fora de la fusió, te quedes fora del nou projecte. Nacho, és broma, eh? No, està clar. Al final la fusió ni un és més ni l'altre és menys, som tots iguals i tenim contacte diari pel tema de la UET i al final és el que diem. Tots som gent de Tortosa i al final festa, aquesta unió, estar tots junts, doncs jo penso que es beneficia a tots. No? De fet, també un cas anecdòtic, que Guillermo Camarero entra al primer equip del Tortosa, dins d'esta unió porta un equip amb llicència de l'Ebre Escola. M'entens? Doncs bueno, són anècdotes, sí, anècdotes que són estranyes, però bueno, jo penso que al final hem d'arribar a ser un sol club en tot i treballar pues, agafats de la mà, igual que estem fent al futbol base, pues, que poguéssim arribar algun dia pues, a nivell de futbol amateur, no? I créixer junts. Créixer junts, este és l'objectiu. Anem a seguir veient reportatges, ho comentarem amb els protagonistes, que d'avui a Minut 91, la secció de segona catalana. Anem a veure el reportatge, el resum del partit entre Perelló i el Camarles, un partit que va acabar amb victòria local 5-1. Però després d'haver vist la primera part, ningú ho hagués dit, perquè el cert és que al primer temps va ser més protagonista el Camarles, es va trobar més còmode, es va adaptar millor al partit, es va avançar en el marcador, una acció per banda dreta, el local Eric involuntàriament va desviar la pilota a la seva porteria, 0-1, el Perelló no estava qui produïa aquesta acció que hem vist repetida, hi ha una carga, bé, jo crec que són d'aquelles accions que complicades de xiular un penal d'una carga d'este tipus, no? Però com deia, que el Camarles va ser més protagonista al primer temps, el Perelló que no estava còmode, que no estava dins del partit. Aquí veiem l'acció del 0-1, la centrada i l'autogol d'Eric era el 0-1 que premiava la feina d'un Camarles que estava molt millor en el primer temps, tenint alguna possibilitat més per fins i tot encarrilar el marcador. No va arribar al 0-2, i sí, en un moment clau, perquè el Perelló, com ja he comentat, no estava adaptat a la situació de partit, no es trobava còmode, en un moment clau, falta a la frontal de l'àrea visitant, el moment clau és el minut 45 de la primera part, falta a la frontal de l'àrea visitant, falta que trau Juanjo Rovira magistralment i amb un tret amb l'esquerra aconsegueix superar la tanca i batre a Celu. 1-1, un gol que va canviar, jo penso que radicalment, la dinàmica del partit. A la segona part, molt aviat, el Perelló, amb un gol de Ricard Martí, establia el 2-1, el Camarles que va sortir literalment de la confrontació, el Camarles que va, jo diria que pràcticament que va desaparèixer. I el Perelló, tot el contrari, va créixer, aquí veiem l'acció esmentada de Juanjo Rovira, el llançament de falta, supera la tanca i significa l'1-1, gran gol el de Juanjo Rovira, que va canviar la dinàmica del partit. Era l'1-1. A la represa, com esmentava, va desaparèixer el Camarles i el Perelló que va créixer amb tot el seu potencial ofensiu. Rubén va assolir el 3-1, Ibra de tacó va fer el 4-1 i del Pozo ampliava l'avantatge fins al 5-1 definitiu. Així està la categoria de la segona catalana, Nacho. Atractiva per un costat, molt competida per un altre. Jo penso que és una categoria que està molt oberta, no? Hi ha equips, per exemple, l'Operelló, un equip que va tardar en confeccionar la seva plantilla, ja començant des de l'entrenador, i un equip que podia crear dubtes, no? I a la pretemporada, doncs, bueno, un equip que no estava acabat de formar i ara mateix a mi me sembla un equip sensacional. Nosaltres vam jugar al Tortosa la setmana passada i l'havia vist un altre partit i ho veig un equip amb molta presència física, un equip molt, molt intens i penso que serà un equip que, bueno, que pot donar una sorpresa. Parant del Perelló, però pararíem de molts equips. No? Al final jo penso que tots els equips són competitius, no hi ha cap equip feble.
I al final una miqueta és el moment, no? El moment que es troba cada equip i que s'ha d'aprofitar. A la que tingues dues setmanes en el qual l'equip no estigui bé, pues, bueno, pots perdre aquesta renta de punts, que al final en aquesta igualtat que hi ha pues pot costar. I en una categoria, pues, en el guany, pues, l'al·licient de que els tres primers se classifiquen per una fase, la resta per una altra. Bueno, una temporada una miqueta estranya també en aquest sentit. Diferent. Sí. Diferent. Jo crec que estem valorant, mentre seguim veient imatges de la segona part, este era el 3-1, Pere al Perelló, havia fet Ricard el 2-1, Ruben Aznar el 3-1, Ibra de Tacó faria, com ja he comentat, el 4-1 i finalment el Pozo el 5-1. Per un costat hi ha situacions atractives, però per un altre jo crec que en general la sensació que jo tinc és que es vol tornar a recuperar aquell campionat de 16-18 equips i aquelles dos voltes que et poden comportar un campionat de 30 jornades, no, Nacho? Clar. Sí, al final, pues, bueno, aquí pràcticament no hi ha marge d'error, no? Però sí que és veritat que aquesta lliga de les Terres de l'Ebre, pues, és molt atractiva. És atractiva per als aficionats, per als mateixos jugadors, entrenadors, perquè al final, pues, bueno, acabes disputant aquests partits, pues, contra equips d'aquí del voltant, que, bueno, que és el que diem, que al final no saps com, però hi ha molt bons jugadors i molt bones plantilles. Sí, estic d'acord. El Perelló que s'ha rearmat amb l'arribada de David Burgos, van començar a vindre jugadors que han estat de categories superiors, jugadors que fins i tot en algun cas estan vivint al Perelló i estan treballant també al municipi, que s'han integrat, i equip molt competitiu, com també el Telcamarles, tot i que ahir es pot observar, no? L'apatia defensiva fins i tot, que en el gol anterior hem vist, no? Ibra acaba fent el gol amb el taló, amb el tacó, i ja abans, pues, el Camarles que va tindre ahir un accident, no? Però és un equip molt competitiu. La lectura més negativa va ser l'expulsió de Breiner, un molt bon jugador ofensivament, i que serà baixa per al proper partit entre el Camarles i l'Ebre Escola. Aquí es tancava la golejada del Perelló amb un Camarles entregat, la pilota que és desviada, em sembla que per Víctor, que tenim el xut de Cristian, i la pilota toca el cos de Víctor i desvia la seva trajectòria. 5-1, victòria del Perelló, remuntada contra el Camarles, que havia estat, jo diria, que fins i tot superior al primer temps, però a la segona part va ser el Perelló qui es va imposar i qui va acabar golejant el conjunt d'Alberto López. López rival, insistim, de l'Ebre Escola. En la jornada vinent pel que fa a la segona catalana. Tot seguit escoltarem els tècnics dels dos equips, a David Burgos del Perelló i Alberto del Camarles. Aquí es produeix l'amonestació, segona amonestació per a Breiner, probablement ja per la zona del camp, pues era una entrada que una acció que es podia evitar en qualsevol cas. Pues quan les coses no surten i el partit se va complicant, com li va succeir ahir al Camarles, pues, al final estàs fora de situació, no? I això és el que li va passar al Camarles a la segona part i al Perelló. Aquestes ocasions ja eren en esta última, en afegit. De fet, va ser l'última jugada del partit en el derbi entre el Perelló i el Camarles. Com deia, anem a escoltar les declaracions de tots els tècnics, de David Burgos del Perelló i d'Alberto del Camarles. El tema del canvi d'horari, hem jugat a les 12 del matí. Potser la primera part hem sortit molt imprecisos, nerviosos, descol·locats. L'aspecte també jugava amb el vent en contra. Però bueno, hem intentat, hem sabut patir, hem pogut igualar abans de marxar la mitja part i bueno, la mitja part hem pogut tindre la sort que Robi ha realitzat el gol de falta i hem pogut anar amb aquesta tranquil·litat a la mitja part. Després a la mitja part, pues bueno, potser hem sortit millor col·locats, ja hem sigut més precisos amb el passe, amb la pilota, la posició, la col·locació dels nostres jugadors.
I, bueno, i hem tingut garantia que els jugadors hem estat còmodes i hem començat a tocar la pilota i hem pogut crear més ocasions de gol i tindre la fortuna de finalitzar moltes d'elles. Si comptem el còmput d'oportunitats que hem tingut d'atac, hem tingut 9, de 9 hem fet 5. Podem dir que ha sigut una tarifa alta de percentatge de gols, però bueno, també el Camarles ha tingut les seves ocasions, potser el resultat és just, però bueno, crec que merescuda la victòria per nosaltres al Perelló. Bueno, crec que ha sigut un partit molt difícil d'entendre, veient des del nostre cantó, clar. Veient del seu, doncs era un partit espectacular, han fet 5 gols, la segona part, 4 o 5 primeres que han tingut, doncs han fet 4, però bueno, nosaltres la primera part penso que hem controlat el joc, volíem generar el que hem aconseguit, el que passa que bueno, les tres oportunitats que hem tingut, doncs una altra vegada ens ha costat fer-les. Hem fet el primer gol amb una bona jugada per banda dreta i una centrada que han fet autogol, i a partir d'aquí la mala sort crec que ha sigut la falta al minut 46 que ells, d'anar-se perdent al descans, doncs, han empatat i s'han ficat dintre el partit. Hem parlat de que tenien que continuar igual, però bueno, la segona part hem començat i abans del minut 1 han fet el 2-1, una banda aquí, una jugada per banda dreta, que el seu jugador ha entrat molt còmode i molt fàcil per dintre d'un o dos jugadors nostres sense presentar oposició pràcticament, deixant-lo passar, com aquell que diu, i bueno, el partit a partir d'aquí ha canviat totalment. 20 minuts nostres a partir del 2-1 desconeguts de l'equip, desconeguts totalment en actitud i en intenció, en intensitat, i ens ha fet molt mal aquest gol. I a partir d'aquí, doncs, bueno, tot a favor per ells i per nosaltres, res. Al final, si ells te generen ocasions la segona part, que no fiques oposició, que finalitzen còmode, fins i tot han fet un gol de tacó, i l'equip nostre, doncs, en lloc de posar orgull i posar intensitat quan les coses no surten, doncs passa el que ha passat avui, doncs no sé si és ampli o no. Ells han fet 5 gols, han generat ocasions i les han aprofitat. Nosaltres hem fet la primera part 2, 3 o 4, no recordo ara, clares, i no les hem fet. Per tant, han aprofitat la falta, han aprofitat una jugada abans del primer minut, ha canviat el partit, han sabut jugar-lo després perquè el camp és petit i ells aquí, doncs, tenen les mides agafades, i nosaltres a recapacitar molt seriament, perquè això no pot passar. Això no pot passar, és inaguantable, això. Estava enfadat Alberto amb el seu equip, i és que el canvi va ser radical de la primera a la segona meitat. Un altre resum, el partit de l'Amposta i l'Ulldecona, victòria local 1-0 amb gol de penal de Valcárcel. Partit molt intens. Jo crec que la millora que ha pogut fer l'Amposta en esta jornada és en este sentit. Va jugar molt de ritme, amb moltíssima intensitat. Minut de silenci, ens recorda Amador Barberà, que també va ser jugador de l'Amposta, que ens va deixar la setmana passada. Una Amposta que va ser molt, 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 molt intens, que va pressionar moltíssim i que va crear més ocasions de gol. Nombroses ocasions de gol. L'Ulldecona va interpretar bé el seu partit. Ja sabem que des que està Castillejo, doncs és un equip que s'agrupa bé defensivament, que defensa en un bloc mig, baix, i que jo crec que fins i tot es troba còmode defensant prop de la seva àrea. L'Ulldecona es va mantenir dins del partit, l'Amposta que no solucionava les seves ocasions, i a més doncs els falduts que esperaven la seva oportunitat, i la van tindre. La van tindre dues en accions de Callarissa. Però l'Amposta, jo crec que pel joc i per les ocasions mereixia ja arribar al descans amb avantatge. En aquest sentit, en el sentit de la lluita, del ritme, de la intensitat, doncs, tot l'equip està bé en general. Però m'agradaria destacar a Quim Cardona. Va ser un dels destacats en aquesta línia, no? de recuperar pilotes, tras pèrdua, i de jugar amb moltíssima actitud. La victòria era molt important per a l'Amposta, va arribar amb un penal fet sobre Valcárcel, per mi és penal clar, és un penal que potser s'hagués pogut evitar al balcó de l'àrea, i el jugador de l'Ulldecona jo crec que creu que pot arribar a la pilota, i per això fica el peu, no? I el que hi ha és un contacte amb Valcárcel,
que tornava a l'equip després de no haver estat convocat en l'anterior jornada quan l'Amposta va jugar al camp de l'Ampolla. Llavors no va entrar a la convocatòria, segons la informació que jo tenia era perquè per motius laborals no havia pogut entrenar. En qualsevol cas, Valcarcel, com era de preveure, ahir ja va ser titular en l'Amposta. El gol de penal a la segona meitat va significar l'1-0. Tindria ocasions clares l'Amposta per haver pogut fer el segon. No va ser així i va haver de patir fins al final. Callarissa, a la segona part, amb un tret de falta, tindria l'oportunitat d'aconseguir l'empat. Va haver de patir, com deia l'Amposta, per la falta d'efectivitat, per resoldre les jugades, però l'equip necessitava guanyar, primera a efectes classificatoris, i després per la confiança i la seguretat. I creure en ell mateix, la victòria pues, és important en este sentit, i jo crec que va ser merescuda la victòria de l'Amposta en el debut de Sancho a casa, debut de Sancho a casa a la banqueta del conjunt ampostí. El proper partit de l'Amposta a casa serà el derbi contra el Tortosa, Nacho. Sí, un altre derbi. La veritat que l'Amposta pues, és un equip que s'ha parlat molt de l'Amposta des del principi, per les seves incorporacions. Està clar que en el nivell ofensiu pues, té jugadors pues, amb moltíssima qualitat, moltíssima velocitat. I, bueno, com altres jugadors destacats, no? Per a mi el pivot Marc és un jugador també amb moltíssima qualitat, vostè té Felipe, Isaac, una molt bona plantilla, no? A partir d'aquí, doncs, bueno, los està costant. Jo penso que el futbol ha sigut una miqueta injust en Nando García. Nando García és una persona que al final per a ell és innegociable l'esforç i el treball que sé que ha fet i que bueno, no d'ara, sinó de temporades anteriors. I a vegades és injust, no? Perquè els resultats no t'acompanyen, pues, bueno, no vull dir en això de que no vull entrar cap tipus de polèmica en l'Amposta, la junta directiva, al final són decisions que es prenen i ja està clar que al final els resultats és el que marca, no? Però bueno, nosaltres ara hem de pensar en el proper partit, que és contra l'Ampolla, un altre equip en el que també ha hagut un canvi de cos tècnic, i la nostra preocupació serà l'Ampolla. A partir d'aquí, pues, en funció del resultat i el treball de la setmana, pues, ja anirem preparant i pensant en el proper partit contra l'Amposta. Hem vist repetida l'anterior acció, podria ser vermella, eh? Si l'àrbit la trau, tampoc hagués passat res. La va castigar en groga, només. Jo crec que sí. Quan l'agafa ja és, anava l'1 contra 1, una acció manifesta de gol, i crec que se pot ensenyar tranquil·lament la vermella, tot i que cada any canvia la interpretació de les normes, i aquí a tots ens lien una miqueta. Segona part, i seguien produint-se ocasions de l'Amposta, però el gol que no arribava, i clar, necessitava la victòria de l'Amposta, i per això pues, també el fet de no marcar comportava precipitació, ansietat, atenció a la jugada. La pilota la rep Valcarcel, que espera bé per a poder rebre una passada enrere, aquí ho veiem, Felipe que li dona... I aquí el jugador de Llegona estira el peu, perquè jo crec que arriba, ell creu que arriba a tocar la pilota, però toca sí. A Valcarcel. És un penal evitable. Aquí ho veiem de nou, eh? Jo crec que aquí hi ha unes decimes de segon que el jugador de Llegona creu que arribarà, fica el peu i hi ha un contacte penal, per mi, com he dit abans, clar, que Valcarcel va transformar amb l'1-0. Estaria sobre el límit de l'àrea, però sobre la línia és penal. Per tant, 1-0, gol de Valcarcel, i al final seria el gol que valdria el triomf. Valar, es presenten les jornades ara, que no dic que siguin decisives, però que són molt importants. Apassionants. Jo com a entrenador, quan acabes un cap de setmana i guanyes 3 punts, respires, però tornes a començar la setmana i dius, és que si aquesta setmana no guanyo, ja em desapego una miqueta, i tu vols estar sempre per la part alta, i això és un no parar. Està tot molt igualat, abans de venir Nacho, guanyar un partit costa moltíssim, i sí, cada setmana és una guerra, són partits trepidants, de rivalitat, molt bonics de disputar, però que t'acumula un desgast, i al final el que estarà més sencer, més punts anirà sumant, i el que serà més regular, doncs al final tindrà el premi de disputar la promoció d'ascens. Nacho, l'objectiu de Tortosa és pujar. Bueno, el primer objectiu és intentar és estar entre les tres primeres places. Este és el primer objectiu. Com hem dit abans, penso que l'equip està creixent, està millorant, i tenim encara marge de millora. A partir d'aquí hem d'intentar
pues, quedar dins de les tres primeres places. Aquest és l'objectiu principal. I en el cas de que poguéssim entrar dins d'aquesta lligueta de sis equips, pues, bueno, està clar que haurem de lluitar pues, per anar aquesta opció de poder quedar entre les dues primeres. No? Però bueno, això ja encara ens queda molt lluny, la temporada és molt llarga i com ara parlàvem abans, pues, tenim una plantilla de 18 jugadors, o sigui, detrás tenim un filial, però hi ha baixes pues, que són importants, no? I ara hem tingut la baixa de Marc Fabregat, que la veritat que, pues, bueno, jugador pues, té un nivell altíssim i que ara pues, lo perdrem pues, aproximadament 3-4 mesos. Sí, per la lesió i l'operació que ja es comenta que serà el dia... 27. El dia 27. Sí. És que hi ha un reportatge de la Segona Catalana, concretament el del partit entre l'Ampolla i el Remonis Vítem. Anem a veure'l. L'Ampolla que presentava novetats, setmana convulsa, destitució de Gerard Capera, declaracions pues, d'uns i d'uns altres, a Mesebre divendres passat, Pasquale Cassà, un tècnic amb experiència en categories superiors, debutava... Bé, serà per tot plegat, però la veritat és que el Remonis Vítem va començar molt millor el partit, molt més posat, tenint algo més de, penso jo que, de protagonisme i disposant de les primeres arribades i ocasions. El Remonis Vítem que va competir i que va ficar-li dificultats a l'Ampolla, sobretot a la primera part, o el primer tram del partit, millor dit. Tenia ocasions, com ja he comentat, i podem veure el Remonis Vítem, però és que el 23 el Remonis Vítem es va quedar en 10. Producte de que estava jugant més a camp contrari, el Remonis Vítem pues, va veure sorprès a la contra i aquí Noguera que veu la primera tarja per interceptar un contraatac. Van passar pocs minuts i Noguera per interceptar un altre contraatac, perquè és que, claro, els de Vallès estaven jugant, com ja he explicat, més a camp contrari. Quan hi havia una pèrdua, a sortir de la contra, l'equip desprotegit, i aquí que Noguera va haver de fer una altra falta i l'àrbitre li va mostrar la cartolina. Podria ser discutible esta falta, Nacho? O sigui, esta targeta, la falta no. Sent la segona, Benlín Letre mostra la primera feia poc, però bueno. Intercepta un contraatac. Sí, jo crec que és targeta. És targeta. Avar? Jo crec que sí, i més tenint l'opció de que tenies els companys que replegaven i tenia l'opció d'arribar... Però tu creus que hagués pogut ser evitar, o sigui, que no li hagués hagut de traure? No, jo crec que també estic en Nacho, crec que és targeta. Són les dues targetes que es va veure obligant Noguera a fer, perquè és que Remonis Vítem pues, va sortir a pel partit, avançar-se en el marcador, després, lògicament, amb un menys, pues, ja va haver de fer un pas atràs i l'Ampolla va anar reaccionant, tenint ocasions clares, però no va ser fins la segona meitat quan va arribar el primer gol de l'Ampolla, un gol que obria el marcador. Ho mirarem, ho analitzarem i també voldrem saber l'opinió dels convidats sobre si és penal o no. Per mi, la falta és claríssima, no té discussió. El que sí que es podria discutir és si és dins l'àrea o no és dins l'àrea. La línia és àrea, per tant, jo crec que estaria més prop d'estar dins que no fora. Però acció delicada que tot seguit podrem veure i podrem analitzar aquí a minut 91 amb Nacho Pérez, director esportiu del Tortosa, i Josep Balart, míster de l'Ebre Escola. Aprofito també l'ocasió per dir que l'Aldeana, en una primera part en què va ser molt superior a la Sénia, es va imposar 3-0, gols de Tomàs i 2 de Nacho. 3-0, triomf de l'Aldeana, que insisteixo, va ser molt superior a la Sénia, que està de pega amb les baixes. A sobre tenia Sergi Gasparín, un partit que era molt necessari per poder contrarrestar a Nacho. Baixa de Sergi Gasparín per targetes, o sigui, per sanció. La Sénia que no va estar en el partit de la primera part i damunt l'Aldeana podríem dir que va fer la millor primera part del que portem de competició, solucionant el partit amb el 3-0 i encadenant dues victòries consecutives. Este és l'altre partit d'aquest cap de setmana de Segona Catalana que ens feia falta per comentar. Segona meitat, la pressió de l'Ampolla que va anar incrementant i les arribades de l'equip que ara entrena Pasquale Cassà,
que s'anaven produint. Clar, l'Ampolla és que estem parlant de... Parlem de bons equips, el Perelló, parlem de bons equips, el Camarles, parlem d'un equip com l'Ampolla que també disposa jugadors de categoria superior. Nacho, és així? Sí, sí. Tots els equips tenen jugadors molt bons des de les seves plantilles, no? Qualsevol equip, la veritat és que no hi ha equip que digui, ostres, no té un jugador important. Està clar que l'Ampolla pues, té jugadors també pues, de moltes garanties, no? El central Guillermo, pues, Rabassó, Carles i, bueno, i molts altres, no? Com qualsevol equip. Molts jugadors que té l'Ampolla, que a la segona part, dissabte passat, pues, insistia, l'equip necessitava guanyar la primera per no despenjar-se d'aquestes tres primeres places tan cotitzades i després per la confiança amb el que havia passat, la destitució de Capera, dimissions de la junta directiva, tot plegat un ambient pues, un pèl enrarit després dels últims esdeveniments. I atenció a la jugada. La veurem repetida i l'analitzarem, perquè clar, el Ramon Esvita m'estava aguantant, sí que defensant-se amb tot, dos línies de quatre i un jugador dalt, el Ramon Esvita que mantenia el 0-0 i aquí es produïa avançada la represa esta jugada. La falta és fora. És fora. Sí. Bueno, almenys des de la imatge sembla que sigui fora. És falta claríssima, però la sí, imatge sí. Sembla que sigui fora. Jo ja us ho he dit que la falta és indiscutible, el que cal discutir és si és dins o fora. Podia anar per centímetres, pues la veritat. Aquí tornem a veure, no? Una acció que va suposar el penal que obria el partit amb el llançament d'Enric. Acció altra vegada repetida, eh? No, no per detrás. Que el Segarra ens està... ens permet observar la jugada i encara potser sí que amb totes aquestes repeticions sí que es veu més de que potser és fora l'acció. O sigui, falta clara, però ja veiem la bota dreta que estaria fora i ara a l'esquerra, que també hi ha contacte i amb el cos, pues bueno, jugada que aquí deixem per analitzar, per les imatges que disposem. Pues és tot el que es pot oferir, no? Nacho, continues pensant que és fora? Sí, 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 sí. Tu també, Valaro? És fora. L'únic moment és difícil de prendre la decisió perquè caben els dos jugadors dintre, però el contacte en el peu dret de Badre a Enric és fora l'àrea. Enric, què feia... Jo crec que allí el bar a l'Ampolla ho entendré clar, eh? Sí. Allí el bar, allí... El bar, precisament. Va marcar que era penal, claríssim. Clar, no? Sí, va haver molt de debat a la graderia sobre, inclús, a Joaquín, el nostre càmera, que li comentaven al final del partit si podia ficar la jugada per allà decidir-ho allí mateix al camp després de la confrontació, perquè va haver molt de debat. Clar, el Ramon Esvita es considera que no era penal, i des de l'Ampolla consideren que era un penal claríssim. La falta és indiscutible, la falta existeix. Bé, podríem parlar si és un centímetre fora o és un centímetre dins, si es produeix sobre la línia. En qualsevol cas, el gol ja va fer mal a un Ramon Esvita, que portava molts minuts a remolc jugant amb una inferioritat numèrica. I Gerard, que s'acabava d'incorporar, o que s'havia incorporat durant la segona part, Gerard, que va fer el 2-0, i ell mateix ampliaria l'avantatge de l'Ampolla, que ja disposava d'espais, control de Gerard i com a fusell amb la dreta, posteriorment ampliaria l'avantatge ampollera amb el 3-0, que seria el resultat definitiu. Nacho Tortosa fitxarà si és necessari per la segona fase, si queden tres primers i ha d'aconseguir el seu objectiu, que és l'ascens. I insistixo en això perquè, clar, Amposta també van dir el seu dia que apretava molt Amposta i que no apretava els demés clubs i tal. Bueno, pues, ja li he començat dient a Nacho que l'objectiu ha de ser l'ascens de categoria. El problema és que el control del tema econòmic no és meu. A partir d'aquí... Pocs mitjatges se faran. L'última paraula és el president, i el president vol tindre la millor plantilla, i ja estic segur que si s'ha de fer un esforç, se farà per intentar millorar allò que ens calga. Bé, les impressions de Nacho. Josep Valar, cal pensar ja en el proper partit, a Camarles. Sí, i tant. Sembla que trobaràs un Camarles una mica ferit després de la segona part. Dos derrades consecutives crec que porta ara, però jo el vaig veure a Mora, que vam coincidir, i és un equip molt sòlid que m'agrada molt.
tot i que la baixa crec que ara del seu delanter, de Brian crec que es diu... Breiner. És molt significativa. Sí, sí, és un jugador molt combatiu davant. Molt bé, hem parlat del derbi històric entre l'Ebre Escola i el Tortosa, un derbi peculiar. Els futbols bases estan ja fusionats, els equips amateurs espera que es pugui fer en properes temporades. Partit estrany i que pot obrir suspicàcies de cara a la segona volta, de si Tortosa necessita els punts i l'Ebre Escola ja no pot optar. Bueno, això està clar que pot passar amb això. Però Valar diu que no, Però Valar, que no fitxaràs a la fusió, home. No té res a veure una cosa o una altra. Està clar. Molt bé, pues venga, Nacho, gràcies per haver vingut, per haver-nos visitat i fins una propera. Moltes gràcies a vosaltres. Bona nit. També, Valar, moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres per invitar-me. I a seguir l'Ebre Escola, que està sent revelació de moment, en una categoria en la que debuta. Fins aquí la segona part del programa. Anem a fer una pausa i continuarem amb la tercera. Agrair, com sempre ho faig, a tots els patrocinadors que fan possible aquest programa i també les transmissions dels caps de setmana, als companys que van enregistrar, Quique, Juan Carlos, Joaquín, els companys de realització, Arnau, Miquel, tots plegats, moltíssimes gràcies per la vostra implicació, per poder dur a terme un programa maratonià com el que fem cada dilluns aquí a Canal Terres de l'Ebre. Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Un altre punt de vista. Amb el nou Hyundai Bayon. Condueix el nou SUV de Hyundai des de 120 euros al mes. A Tortosa, Avelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. Tortosa, Avelló Autotec. Nadal, Sant Blai, Sant Valentí, Setmana Santa, Sant Jordi, Sant Joan, Tots Sants, el compleans de la tieta, l'aniversari, el croissant del matí, el berenar dels xiquets... Encara necessites més raons per venir a Germans Marín? Ens trobaràs a les Fleques Cafeteria de Camarles, Tortosa i l'Aldea. Elaboració artesana de qualitat. Els vostres panellets per Tots Sants a Germans Marín. Germans Marín, compartint bons moments des de 1986. Construccions Jomar, solucions integrals per a la construcció d'edificis i obres civils. Professionals especialitzats en cada treball, al servei d'un acabat perfecte. Construccions Jomar, més de 20 anys d'experiència en el sector. Iniciem la tercera part del programa. Recordem els resultats i la classificació de la tercera catalana. Jesús i Maria, 5, Alcanar 1, Godall 1, Benissanet 1, Catalònia 3, Santa Bàrbara 1, Gandesa 3, Olímpic 1, Tortosa B 4, Ametlla 1, Flix 4, Rapitenca B 0, La Cava 1, Roquetenc 1 i ha ajornat el partit d'Amposta Corbera, on el Corbera no disposava de suficients efectius o tenien, millor dit, nombroses baixes, i l'Amposta que va acceptar l'ajornament i jugar el 4 de desembre. Catalònia i Gandesa, els dos equips que han guanyat els 4 partits, lideren la taula, Flix, La Cava 10 punts, Roquetenc 7, Jesús i Maria Alcanar 6, Tortosa B, Godall, Benissanet, Rapitenca 4, Amposta, Metlla 3, Santa Bàrbara 1 punt i tanquen la taula Corbera i Olímpic. Cal dir que s'han de disputar els 15 minuts de la jornada passada entre el Tortosa, o sigui, el Corbera i el Tortosa s'han de,
s'han de disputar. Els equips han d'arribar a una entesa per poder jugar aquests minuts pendents després de la suspensió de la setmana passada. Presentem ja els convidats. Jordi Roca, que és el tècnic de la Cava. Molt bona nit, Jordi. Bona nit, Michel. I Carlos Gilabert, és el tècnic del Roqueteng, un dels partits importants. Molt bona nit, Carlos. Bona nit. Un dels partits importants de la jornada, tot i que es va disputar a les 4 de la tarda, el diumenge, quan el clàssic, que després... Perquè jo també estava al camp de la Cava, no vaig veure el clàssic, ni el vaig escoltar, ni per l'emissora, ni de ràdio, ni per a través del mòbil, ni res. Però bueno, suposo que va frenar, no?, la presència d'aficionats ahir, Jordi. Bueno, sí, normal. Nosaltres sí que se va filtrar alguna coseta per dins dels vestidors i això, però sí, se va intentar fer el canvi, no es va poder fer, pels motius que siguin, i bueno, va ser una llàstima tindre que agafar l'horari oficial, però bueno, dins de l'important era sobre el terreny de joc, i a partir d'aquí, bueno, sí, un partit important, un partit que molt disputat, i un partit que sabíem el rival que ens enfrontàvem, de la seva agressivitat, de que tanca molt bé les línies per dins, i bueno, va ser un partit que ens va costar molt, i penso que els dos equips van donar-ho tot sobre el terreny de joc. Sí, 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 va ser un partit molt... molt intens, la veritat. Bé, Carlos, jugant-se a les 4 de la tarda, va tornar a veure per feina, no? Però possiblement van anar aficionats que no van poder despassar-se ni de Roquetes ni de la Cava. Sí, una llàstima, perquè, de fet, el bonic del futbol és l'afició, no? Quan més gent ve al camp, pues, disfrutes més i agafa un altre color. No va poder ser, el que deia ara Jordi, no? La Cava va donar l'opció de fer-ho el dissabte, i jo el dissabte li comunico al Roqueteng que jo no estic, que tinc un compromís i no puc estar-hi, però que si ho volen canviar el diumenge matí, cap problema. El Roqueteng i la Cava després ja per correu electrònic se parlen i això ja... Sembla que si el Roqueteng va proposar de jugar a les 11 del matí, no? És que de fet va vindre un home, que el conec d'ahir de la Cava, a la mitja part, i em va dir, diu, ja mos trobarem, que n'hi haurà més de dies. I em pensava que em venia a saludar de bon rotllo, i dic, com diu? I diu, sí, sí, que ja mos trobarem, què vol dir això, Xavi, que no vols canviar el partit? Dic, no, jo... Dic, pues està mal informat. Dic, lo que tenc va dir de jugar el diumenge a les 11 del matí. Si no es va fer, és un altre tema. Aquí ja entren els clubs, jo no vull parlar. Però va vindre un home a dir-me, a la mitja part. Ah, clar. Ja mos trobarem, que hi ha més partits, no? I tant. No. Bueno, són circumstàncies anècdotes que trobes que dius, hòstia, pues, a veure, de fet, sí, per part dels dos va haver bona intenció de canviar el partit, a veure, de canviar l'hora. El dia jo no podia. Jo en dissabte no estava, però bueno. Bé. Una pena, sí. Que s'hagués pogut arribar a alguna entesa. Van haver tres partits que van coincidir, no? El vostre, la Cava... Jo crec que des del part del Club Deportiu la Cava se va fer el que s'havia de fer i es va donar les opcions que s'havien de donar. Després no es va poder donar. El que passa que també pot ser el Club Deportiu la Cava com altres clubs. Ja feia setmanes que es venia dient que podia passar això. Pues, el canvi s'hauria hagut de fer més antelació. No? És possible, però bueno, l'important és intentar arribar a una entesa i no pogués ser, doncs bueno. Vos vaig a dir una cosa, estem parlant d'això per circumstàncies, perquè realment jo avui he parlat amb gent que m'ho ha comentat, potser hagués valgut més la pena anar a veure el partit de la Cava, no? I el que tenc que no quedar-te a casa. Bueno, estem parlant d'això circumstancialment, perquè jo crec que el clàssic per mi ja no és tan clàssic. Perquè igual l'hora, però vull dir res més. Bueno, a partir d'aquí, abans de veure el reportatge, la primera valoració Roca ja l'ha fet, partit que va ser molt intens. De totes formes, i estic d'acord en que la Cava li va costar, i sobretot en determinades fases, però jo crec, Roca, que... la Cava li va faltar més transició, més associació. Va ser en molts moments molt directe, l'equip se va partir molt. I llavors hi havia moltes distàncies des de la defensa a la davantera. És una sensació que jo vaig tindre, del partit d'ahir. Bueno, nosaltres coneixíem que ells contrarrestaven molt bé el joc per dins. I el dia que te trobes un equip que és agressiu, que t'intenta contrarrestar, com te dic, el joc per dins, has d'estar una mica precís, virtuós. I nosaltres no vam tindre el dia d'estar virtuosos i per això se va començar a trencar una mica l'equip. Però jo crec que la Cava va fer el seu joc, el joc que jo vull que tingui, des d'una sortida des de detrás, un joc combinatiu, associatiu. L'únic que ens vam trobar un equip que tapa molt bé això. Ens va passar ja el dia de l'Ametlla de Mar, també un equip que, bueno, comencen a conèixer com jo situo els equips i el contrarresten.
I a partir d'aquí, marcar primer va ser important, era molt important, que ho vam aconseguir, però bueno, no vam saber o no vam tindre la calma de matar el partit en aquell moment per a que no fos d'anades i vingudes, i ells se van posar en l'empat, i clar, va tornar al principi, després de l'1-1. Però jo content per l'actitud, content perquè estem posant una etiqueta de joc, és un equip totalment nou, de 18 jugadors, 11 són nous, a la convocatòria 10 de 16 i al camp 7 de 11. Avui porto els números fets. Clar, això s'ha de conjuntar, és un equip, com t'he dit, nou, però bueno, estic molt content per l'actitud, estan entenent la forma que volem que juguen i a poc, evidentment que les victòries van molt millor per a conjuntar un equip, és molt més fàcil, però bueno, davant tenim un rival complicat i crec que l'acaba estar a un bon nivell i a partir d'aquí, com diu un tècnic que jo m'agrada molt, tenim un equip agradable, no? I el que volem és que sigui agradable. Que fa joc agradable. Després ja verem a on mos porta això. Vale? Evidentment que tothom mos ha posat l'etiqueta, que hem d'estar dalt, evidentment, és el Club Deportiu La Cava, per història, però bueno, nosaltres anem pas a pas i ja t'he dit, conjuntar tot això, 11 persones noves de 18 són moltes persones noves. Carlos Gilabert, era partit especial ahir, a banda de la circumstància que ja has explicat abans, del tema de que ja ens trobarem, que no has pogut canviar l'horari i tal. No, un partit on... Especial, me'n refereixo perquè estaves entrenat a Cava fins. No, la veritat que et deia abans, que a part de que l'al·licient del futbol penso que és l'aficionat i a tothom ens agrada jugar en gent al camp, ojalà hagués hagut gent al camp, perquè no és que sigui un partit especial, era un partit més, 3 punts més, els clubs se queden i la gent passa, i jo vaig passar, i ja està, però allí m'havien portat, si no amics, molts he coneguts que m'han tractat de fàbula, jo he estat molt bé a la Cava el temps que he estat treballant, molt a gust, la família Cabrera m'ha tractat de lujo, m'ha fet sentir un mes, i per circumstàncies allò se va acabar. Un partit més. Ara jo me dec a un altre club, i en el que treballo és en un altre club. T'hauria agradat seguir? Bueno, no em va agradar la manera d'acabar. O com ho van fer, o com ho van gestionar, no em va agradar gens. De fet, bueno, de fet ja els ho vaig dir. No, si en 43 anys m'he de callar alguna coseta ara al món del futbol, doncs ja aniríem malament. Però de fet, els ho vaig comentar. Quan ells van vindre després, perquè va ser el tema, veus, este és un altre dels temes, ahir m'hi vaig sentir també, que només són circumstàncies i anècdotes i només va ser una persona, però ahir també em vaig sentir, no sé què, pessetero. I el meu segon, jo crec que mos han dit això. Dic, pues sí, home, dic, pues mala informació una altra vegada. De fet, nosaltres ni mos hem assentat a negociar. A nosaltres, a la Cava, mos comunica que prescindís de nosaltres a falta de 6 jornades abans de jugar contra el Catalònia de la temporada passada a casa. O sigui que, de fet, ni mos hem assentat, ni hem demanat un ral, ni hem demanat res perquè mos diguin peseteros. Al final del partit, jo em quedo en l'equip i el meu segon se'n va que portava pressa per una defunció i marxa. I es troba en un home de la Cava, fora la porta, veterano de guerra, sempre està allí a tots els entrenos. Segur que Jordi el coneix perquè està allí sentat a les grades i arriba abans que els jugadors per entrenar. I aquest home li va dir, diu, Xec, com us vau deixar tirats? I això m'ho va dir ahir per la nit quan va arribar a l'enterro i em va trucar. Del tanatori, perdó, i m'ho va dir. I diu, Xec, com us vau deixar tirats? I el meu segon li diu, però per què dius això? Dirigint-se a ell. I home, diu, massa calés voleu? Massa diners voleu? Quan nosaltres, te torno a repetir, ni mos vam assentar a negociar. A falta de 6 jornades mos han dit que prescindien dels nostres serveis i, clar, falta informació. Falta informació o, bueno, és el que és. Llavors va arribar Roca. Va arribar Roca. Sí, un entrenador també car, no ho diuen? No, Miguel, això... És l'etiqueta? Clar, l'etiqueta. L'etiqueta, Roca, com sempre has estat a... Entrenar el Cosmos. El Cosmos, sí. Ara el problema és que el Cosmos ara ha acabat de cop. Bueno, això són circumstàncies que passen als entrenadors i com diu Carlos, els entrenadors passem i els clubs se queden i més un club com la Cava. Jo després vaig rebre la trucada de la Cava, tenia diverses propostes i saps que estaves ben informat que n'hi havia diverses. N'hi havia alguna que confiàvem molt en tu. Alguna molt avançada perquè ja saps que tenia jo, o tinc,
encara pues una cosa allí, que de la primera oportunitat que em van donar, però buscava un projecte competitiu i jo els hi vaig dir que era l'única cosa que me feia moure, perquè a l'Olímpic també ja saps que volien que em quedés, i jo he estat 3 anys molt, molt bé a l'Olímpic, però bueno, era un canvi d'aires que potser necessitàvem tots i era un repte agafar un club tan històric com és el Club Deportiu La Cava i a partir d'aquí treballar un estiu superintens, un estiu de moltes altes i baixes i a partir d'aquí treballar, muntar un equip, com dic, que jugui agradable i que a partir d'aquí vagi sumant puntets i que estigui el més amunt possible. Bé, va arribar la trucada de La Cava quan ja, com tu has comentat, estava molt avançat en un altre... amb un altre club, et va seduir, entenc, La Cava és un club històric del nostre territori, sense dubte. Per a Roca, una pressió afegida. No dic que als llocs on has estat abans no has tingut aquesta pressió, un entorn que pugui estar al voltant de l'equip. Pot ser una pressió afegida per a Roca o de moment ho porta bé? Bueno, jo penso que ho porto bé. Penso que a nivell esportiu porto 3 temporades, més esta 4, que més o menys l'objectiu és el mateix, és intentar... ara només és una plaça, que està molt més difícil, però estan les places capdavanteres. El que passa és que aquí hi ha una massa social adormida una mica, que l'hem de despertar, i com tu dius, és un club que, com comentava Carlos, algun home gran te parla de Montilivi, de l'any 80, de quan La Cava la tercera divisió, i clar, allí tenen molta il·lusió en recuperar estos partits, que en tots els respectes no vingui un equip de les Terres de l'Ebre de per aquí, sinó que vingui un equip de la zona de Barcelona a jugar contra La Cava. I això s'ha d'anar pas a pas, penso, i posant pedra sobre pedra per a fer un temple. I això és així. I aquesta és la línia que estem portant. Jo estic molt a gust, respecten molt el treball, les meves idees, i a partir d'aquí, de moment, només tinc paraules bones i a veure on mos porta. Anem a veure el reportatge, si us sembla, i anem comentant el partit i també altres circumstàncies de l'actualitat de tots dos clubs. Veiem el resum del partit entre... La Cava i el Roqueteng. Un partit molt intens, com hem dit. La veritat, Carlos, has aconseguit el Roqueteng fer un equip molt competitiu? O sigui, parlem de jugadors que són autèntics gladiadors, no? I aquest és un dels casos. Gorka, quan es produeix aquesta jugada, que vas protestar molt des de la banqueta, com un possible penal, veurem l'acció repetida. Jo crec que el jugador de La Cava se tapa, i aquí ho tenim, la repetició, el tret de Gorka. El jugador de La Cava se tapa i la pilota sí, és veritat que li va al braç, però no ho sé, es podria considerar... Carlos, tu veus una posició natural? Aquí, ara no ho veig tan clar com ho vaig veure ahir. Ahir jo, per exemple, ho demano perquè jo veig que treu la mà del cos. Si a tu te diuen que a una barrera no pots treure la mà del cos perquè pot ser penal, jo per això aquí demano alguna cosa més. Ara potser sí que ho veig així i potser sí que es fica la mà tapant la cara, vull dir, no la traus del cor, no? Però bueno, en aquell moment... Bé, Carlos, parlava de gladiadors, el Roqueteng, i un d'ells, el Gorka, un noi jove que estava al juvenil de la Rapitenca, un noi de Roquetes, i que la veritat, ja em va agradar el dia que el vaig veure contra Catalunya i ahir també la quantitat de quilòmetres que fa sobre el terreny de joc. Però penso que la principal virtut d'este Roqueteng és aquesta competitivitat. Sí, la virtut del Roqueteng és que són tios de futbol, des del primer a l'últim. Tios que estimen els colors, aquesta és una llàstima també, que estimen els colors, que juguen perquè els agrada el futbol, sense cobrar, i que ho donen tot i tenen il·lusió per fer-ho bé, il·lusió per estar on puguen estar més amunt o més avall, que nosaltres vindrem aquí a jugar a La Cava o anar com hem anat o jugant contra altres equips, no? Que no... A veure, per a ells és un premi. Vull dir, això no és la Lliga nostra. Aquí, com bé vau dir a la premsa, i crec que molt acertadament, hi ha 4 o 5 cocos que han d'estar dalt. Per tot. I, doncs, bueno, després sempre hi ha algú que es cola, que dius, ostres, doncs ha sigut la sorpresa de la temporada, o... Però... Nosaltres no hem de tindre cap de pressió i aquests xavals tenen il·lusió i corren i volen aprendre i treballen bé i et fan cas i fan el que et diuen, el que els dius i és un plaer poder entrenar-los i poder compartir vestuari amb ells. Són imatges de la primera part, Roca, ja es comprova, no? L'incòmodo que arriba a ser el Roquetén com a rival. Sí, a veure, nosaltres tenim molt clar... les idees que volem imposar a l'equip, com ho volem fer,
el tipus de transicions que volem fer, que volem mantenir la pilota, defensar-nos en la pilota. El que passa és que els equips pues, també, ja et dic, a base d'agressivitat, jo penso que la primera part, i li vaig comentar a Carlos, sobretot després d'aquesta jugada al principi de la primera, de la segona part, el Roquetes va estar al fil de la, del màxim. Dins del reglament ens va apretar moltíssim, perquè bueno, ja has vist dues o tres entrades, que nosaltres vam reclamar una miqueta més de, a l'àrbitre una miqueta més de targeta groga per intentar condicionar este joc que ells tenen. No? I a partir d'aquí això no es va poder produir, i evidentment bueno, ells van tindre les seues ocasions, sortien a la contra molt ràpid quan robaven, i clar, van intentar destruir el joc nostre, però bueno, ja t'he dit, jo content perquè nosaltres tenim un sello d'identitat, i a partir d'aquí, en les variants corresponents, nosaltres ens hem de fer grans, i més a una superfície tan gran de metres com és el camp de la Cava, a partir del de control de la pilota, i el control, sobretot, el control del joc, que és molt important, que a vegades va associat no en la pilota, però a partir de la posició de la pilota. Però aquí el control del joc, són imatges de la segona part, no? Es veu com el Roqueteng juga més a camp contrari i té dues o tres aproximacions, una d'elles bastant clara. Potser el control del partit no el vau acabar de tindre del tot, Roca? Bueno, és que ja t'he dit, ells robaven i sortien, clar, destruir és més fàcil que construir, i a part ho tenen ben treballat el que havien de fer, i això és el que ens va costar, això és el que ens va costar, i nosaltres, com t'he dit, no vam estar precisos ni fluïts quan és el moment de tindre el passe precís o el desmarge precís. Sí, bueno, jo crec que és el que li va faltar en algunes jugades. Aquí per a mi no hi ha fora de joc. Sergi Bel, amb el cap, havia fet una assistència, per dir-ho d'alguna forma. Jo crec que no hi havia fora de joc. En qualsevol cas, sí, estic d'acord en què a la Cava li va faltar un pelet de precisió en els últims passes. Aquí es produeix el gol. No estava del tot bé per mi la Cava en aquell moment, en el partit, però un llançament de banda, passivitat, potser aquí defensiva del Roqueteng, tota la intensitat que va tindre durant el partit, pues li va faltar en aquesta jugada. I Manol, que allí està en la canya a punt, que no va perdonar i va fer l'1-0. Carlos, una jugada per a millorar defensivament, eh? Sí, sí, bueno, pues tenim moltes mancances, a part de tindre virtuts, pues també tenim mancances i també fallem. I bueno, pues aquí mos guanya la primera acció i després pues perdem la marca de vista, no? La primera divisió també es falla, i què li hem de dir a aquests jugadors que ho donen tot fins que acaba el partit, no? Des de l'inici fins al final. I no ho sé, no, pues va ser una jugada que penso que, no ho sé, però no, he vist esta ocasió de gol de la Cava, i en això veus, per exemple, n'hi té una altra declarada. Sí, en això no estic d'acord en Jordi, per exemple, perquè penso que els dos equips van fer faltes. Nosaltres som unes mares, perquè d'agressivitat, el que passa és que anem a la pressió i som contundents, per l'agressivitat no. I crec que vam saber interpretar el partit i vam tindre el control. El control del joc el vam tindre nosaltres. Penso jo que a la primera part, si piguéssim un resum molt més ampli, jo què sé, penso que hi ha molts desplaçaments directes, que no deixem que connecten al mig del camp, en les puntes, hi ha molts desplaçaments del centre a l'esquerra, sobretot. I penso que el Roqueteng va fer una feina que tàcticament va estar quasi excel·lent. Quasi excel·lent. Hem vist, perdona Carlos, la reacció primer a l'1-0 va ser immediat, una molt bona ocasió que Figo va aturar, i després va arribar el gol, una gran jugada, incursió per banda esquerra de Luis David, i com Morales, un jugador que també em sembla molt interessant, es va anticipar i va fer l'1-1. I la jugada ja esmentada, l'altra ocasió clara que jo deia de la Cava, l'hem vist que Josué li trau a Imanol en un 1-1. No? Jo sí que estic d'acord, i ho he comentat abans, no? En que la Cava va haver de ser massa directe per moments, i probablement va ser perquè el Roqueteng tàcticament li va obligar a ser-ho, però això, Roca, és la sensació que jo vaig tenir del partit ahir, no? Que no us podíeu trobar còmodes, no us podíeu associar, no podia haver transició, i que havia d'haver pues, un joc més directe del que amb les distàncies que hi havia entre línies pues, no era fàcil adaptar-se. Bueno, ja t'he dit, t'has d'adaptar a les circumstàncies del partit, però com t'he dit, nosaltres tenim una idea clara de com hem de gestionar el partit, de com hem d'intentar doblegar els rivals.
a partir de tindre la possessió, de moure'ls, d'intentar ser agressius, sobretot els últims metres. I, bueno, jo respecto l'opinió de Carlos, tampoc la comparteixo. Penso que la primera part els hagués pogut condicionar una miqueta més alguna targeta, en el sentit de que és el que t'he dit, que ells van plantejar el partit que havien de plantejar, l'esperàvem tots, este partit, perquè, bueno, desgraciadament, en aquesta categoria ens coneixem tots i ens hem enfrontat diverses vegades, i a partir d'aquí, pues, bueno, no vam estar tot lo lúcids que hem d'estar al centre del camp, i, clar, si el mig del camp és el motor d'un equip, patixes una miqueta en defensa, no alimentes els jugadors que tenim davant, que tenim jugadors determinants en aquesta categoria, i a Home, partir d'aquí, bueno... És que acabat un bon equip, per a tercera catalana. Bueno, sí, no... Ja ho has dit que no... Han fet un estiu, que ens han mogut, hem treballat, i tot i això, doncs, bueno, encara falten coses. Estem iniciant. Sí, falten jugadors per arribar. Bueno, jo tanco la plantilla el 31 de maig del 2022. Hasta abans no la tanco. La deixo oberta sempre. Ja me coneixeu de tota la vida, i jugadors, actes i tot això, com a molt m'igualaran en controlar-los. En superar-me no em superarà ningú. Bueno, és que sempre estem oberts a intentar millorar la plantilla. M'agradaria recuperar jugadors de la cava que estan fora, que són bons jugadors, penso jo. Però bueno, això és un projecte que comença ara, que hem d'intentar fer-lo sòlid i que pues, la gent també se cregui que a partir d'aquí, perquè ja t'he dit, hi ha 4 o 5 jugadors de la cava que estan jugant fora, que estaria molt bé que poguessin vindre. L'objectiu està dalt, evidentment, de la cava, però clar, tenim un Gandesa que... Bueno, és que clar... Tenim un Gandesa que ha de ser líder, va guanyant els seus partits, de moment no falla, però independentment de les baixes, tampoc no és que siguin unes victòries amb molta solvència, per dir-ho d'alguna forma, no? Llavors, això dona peu a pensar que estem en un campionat molt obert o que el Gandesa marcarà les tres distàncies que deia? Bueno, jo crec que el Gandesa està un punt per damunt, per la plantilla sobretot, perquè té una plantilla conjuntada, que ha sigut campiona segona catalana, que el 80% de jugadors s'han quedat a poder intentar recuperar aquesta categoria. El que passa és que te'n dones compte que vaig anar al camp de l'Olímpic, que tothom ne parla i és difícil, i ell va jugar contra l'Olímpic i és difícil. Per tant, aquestes distàncies que no, és que a Nadal el Gandesa portarà 12 punts als altres. Jo crec que no es donarà. Que el Gandesa és l'equip favorit, evidentment. Que després tenim un grupet, com dia Carlos, que per plantilles i tot això hem d'estar lluitant, evidentment. Però que sempre hi ha equips que no surten a cap quiniela i fan bé les coses i estan allí, i equips que en teoria surtes a priori favorits i que després és molt difícil o que hi ha un fracàs, un petit fracàs, o decepció, més que fracàs, jo en aquesta categoria voldria dir decepcions, perquè la paraula fracàs no m'agrada dir-la. Però estem aquí, jo crec que serà un pelet més igualada, aunque el Gandesa a priori tothom lo donem una miqueta per un equip que serà molt difícil d'intentar... I a part, aquest dia només hi ha una plaça, a poquet que et despenges, podem arribar a les jornades 20 i pico en equips que no es juguin res. Carlos, alguna valoració a fer sobre el que estem parlant, del Gandesa, equips que tu ja has dit que poden estar a la part alta de la taula, com s'està començant a perfilar, en qualsevol cas, una categoria interessant. Bueno, no, realment és el que s'ha parlat i el que es parla, no? Pues, el Gandesa potser està un pèl d'any o més amunt dels altres, un grupet que li han de disputar l'ascens fins que es pugui, i després hi ha un altre grup on s'inclou el Roquetenc, que, bueno, pues que és el que parlem, que hi hagi futbol, que és la filosofia del Roquetenc, que hi hagi futbol dissabte a la tarda al poble i no baixar de categoria. Aquesta és la filosofia del Roquetenc, en jugadors joves, en muntar un bloc, en que aprenguen, en que hi hagi un projecte de futur en aquests jugadors, i bueno, i a partir d'ara pues, se treballarà, ha començat ara una nova junta, que tenen ganes de fer les coses bé, que s'han implicat en lo que hi ha, i ells comencen un projecte ara que de moment intentarem tirar-lo cap amunt. S'intentarà tirar-lo cap amunt, amb un nou president, Ramon Gas. Mm-hmm. El president que substitueix a Borrull en el càrrec. I per a Carlos, tornar a Roquetes, ja sabem que va ser un dels jugadors importants sortits de la cantera. Tornar a Roquetes, com t'ho van plantejar o com t'ho vas plantejar al principi? La veritat és que una vegada vam acabar la temporada passada, volia parar. I ho vam parlar amb el meu segon i vam dir, deixem-nos i ens prenem un temps i arrencarem. I la veritat és que vaig tindre
dos coses extraoficials i dos oficials. Una també la saps tu, l'oficial. La saps tu, que no em va acabar de quadrar i no vaig decidir no prendre part del projecte. I a la vegada va estar el Roquetes. I al meu segon li vaig comentar, dic, si hem d'entrenar algú, és el Roquetes des de casa. Dic, si no, descansem. I em va dir, si vols que arrenca allà, jo vinc amb tu. I bueno, doncs m'ho va ficar fàcil. I així va ser. Vam parlar amb Ramon i vam decidir prendre partit d'aquest nou projecte, que ja veurem com surt. Ja veurem com surt. Anem a veure un altre resum, el del partit entre el Jesús i Maria i l'Alcana. Victòria dels locals 5-1. Cal dir que si qui va veure la primera part, pues, poc es podia imaginar que el partit acabaria 5-1. Aquí veiem a Lluís Fornés, un altre jugador important d'aquella etapa daurada del Roqueten. Lluís Fornés, que entrena el Jesús i Maria. Com deia, qui a la primera part va estar al camp, pues, potser no entendria el 5-1, perquè la primera part va ser molt igualada. Un Jesús i Maria que jo el vaig trobar un pèl precipitat. Va jugar en tres centrals, però no podia crear superioritats al centre del camp perquè l'Alcanar contrarrestava bé defensivament i, a més, pues, podia tenir alguna arribada com esta que acabem d'observar. Bona feina dels canareus a la primera meitat, molt intensos i controlant el partit. El Jesús i Maria, excepte una ocasió, dues ocasions al final de la primera part, tampoc no va crear excessiu perill. Un partit, com jo he comentat, molt igualat al primer temps, i es va arribar al descans amb el 0-0. Aquesta és una de les dues ocasions que jo he comentat que va tindre el Jesús i Maria a la primera part. Però, confrontació igualada i s'arriba al descans amb el 0-0. Segona part, pues, la Canalla no va ser el mateix equip. La Canalla va ser un equip molt més apàtic, va ser un equip desdibuixat, va ser un equip que va baixar la intensitat i, en canvi, el Jesús i Maria va fer un pas avant. I és que en molt pocs minuts el Jesús i Maria va decidir amb tres gols, el de Roger, Pau Marín i Toni Calafat. D'esta forma, en 10 minuts, com deia el Jesús i Maria, que va encarregar el triomf al segon temps, amb el 3-0, després Joab faria el 4-0 i Jonathan López ampliaria l'avantatge amb el 5-0. O sigui, una segona part en què el Jesús i Maria va ser letal i l'Alcanar va sortir totalment del partit. A darrera hora l'Alcanar, que va fer el seu gol de l'honor amb l'acció de Rubén, que significaria el 5-1. Bueno, és el que estem parlant, no?, de la categoria. O sigui, el Jesús i Maria va guanyar a la segona part, pues, amb comoditat. Aquí veiem el primer gol, el 1-0, però després de patir molt a la primera. I això és el que ens fa veure que tindrem una categoria molt competida, i és el que hem comentat abans, Roca. Sí, sí, Igualada. Bueno, el Jesús i Maria també té un tros d'equip. I ara incorpora Ferreres quan se recupera de la lesió, ja té la baixa de l'Amposta. Quan se recupera de la lesió ja podrà jugar. A part, incorporen a Jesús, que ha de ser un home important i més al seu camp, i no el coneix ningú millor que ell d'aquell camp. Sí, perquè és golejador històric del club de l'AUB. Per això. Però, bueno, el que te comenta, els equips te posen moltes dificultats, i una vegada trenques el partit, pues, bueno, si surts una mica del partit, també, pues, l'equip que és algo més poderós, pues, acaba voltant després els resultats. Però molt competit, serà complicat, i és una setmana a setmana, i tampoc els que estem a la part alta ens hem de creure que això serà fàcil. Clar, i Carlos, que és competitiu, jo ja sé que transmet aquest caràcter competitiu que té als seus jugadors, a més ahir ho vaig comprovar a la cava, però jo estic segur que Carlos vol fer alguna cosa més que no baixar. Sí, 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 no, però a veure, que hem de ser conscients. Jo al que em refereixo en això és que nosaltres no hem de fer, o no hem de voler fer més del que ens toca, o intentar-ho sí, però sense tirar, sense anar-me'n tocant de peus en terra, vaja, que el que vinc a dir és que nosaltres no hem de tindre cap pressió ni per a guanyar ni per a empatar cap partit. La pressió l'han de tindre a tres clubs que s'han gastat diners, que tenen una plantilla on els jugadors valen molts de diners, i són aquesta gent, són aquests clubs, aquests equips, aquestes plantilles, els que s'han de jugar un ascens i els que han de tindre la pressió de guanyar, si no tots, quasi tots els partits. No és el cas del Roquetén, en això em vinc a referir. Nosaltres, per supost, anirem a competir tots els partits, volem guanyar tots els partits, com qualsevol equip, i treballem per a intentar fer-ho. Després, si passa o no...
Diumenge una prova, per a aquest posicionament del Roquetenque, que no té res a perdre i molt a guanyar, a Gandesa. Sí, sabem entenem, sabem com és el camp, les dimensions del camp, sabem com treballa el Gandesa, coneixem també a Ivan Romeu, i bueno, pues sabem que serà un partit complicadíssim, com sabíem que seria un partit complicadíssim per l'equipàs que té Jordi allà a la cava, i seria un partit complicadíssim la setmana abans que vam jugar contra el Josep Maria, i seran tots els partits complicats. El camp del Godall també va ser un partit complicat, fins que, pues, el que diu Jordi, no? Pues, fins que trenques el partit, inclús així, ens vam ficar 0-2 i encara vam acabar patint quan haguéssim pogut fer-ne molts més. Hi ha camps que Catalunya, els camps petitets i així són complicats, encara et poses 0-2, i aquí, bueno, ja es veu que una vegada trenques el partit, pues, ja és més senzill, sí. Però que si no ho fas, l'equip en teoria inferior, pues, creu que és el dia que toca, que ho pot aconseguir, i tu te precipites, prens males decisions i normalment acaba guanyant l'equip que a priori tothom dona per petit. Hem vist els gols de Roger, de Pau Marín, de Toni Calafat, el veterà ja jugador que ara torna al Jesús i Maria, el Joab, que feia escassament, no sé, jo diria que 25 segons que estava al terreny de joc, que havia entrat i va recuperar una pilota al Jesús i Maria molt amunt i va poder marcar Joab en una bona combinació, va poder marcar el 4-0. I aquí Jonathan aconseguiria el 5-0. Després el Canà reduiria distàncies amb el 5-1. Una jornada, Roca, que ens podem quedar? Catalunya va guanyar, va carregar molt pronte contra el Santa Bàrbara, Cosido, Aleix Robert, que està que se'n surt, i Cristian Arasa van ficar el 3-0 al marcador. Sí, després sí. Sisú reduiria distàncies per Santa Bàrbara, però... Sí, van carregar prop el Catalunya, però després tampoc no acabem de solucionar els partits. No? És el que estem parlant, Michel, vull dir, és complicat. Si tu baixes una miqueta la intensitat o tens una miqueta de falta de concentració, l'equip rival te crea problemes. Però veig un Catalunya també molt, molt fort, un Catalunya... Cohesionat, sí. Sí, i a l'Eix, pues, que en lloc de complir anys, trobo que en resta. Vull dir, cada any està més golejador encara. I bueno, és el que parlem. Jo penso que la Lliga serà competida, serà difícil. És possible que es trenque, però la classificació, però ja ho veurem. No la veig tan a priori fàcil com dia molta gent, que hi haurien dos... No, perquè els filials també m'estan agradant molt i ahir per la nit me vas fer tard mirant el Flix, que també era un projecte que a l'estiu penjava d'un fil. Sí, sí. I ha solventat... I han fet molt bon equip. I han solventat en 2-4-0 a casa i van 10 punts. Que ningú, a priori, apostàvem per aquest equip, no? Per això et dic que complicat i que partit a partit ja veure on ens porta a cadascú pues el futbol. Seguint amb l'anàlisi de la jornada, l'Olímpic es va avançar al camp del Gandesa, però el Gandesa va avançar de descans, que ja va capgirar el marcador amb el 3-1. Continuen baixes el Gandesa, però té suficient artilleria com per a poder imposar-se. L'Olímpic, que s'està presentant amb juvenils, s'està presentant amb jugadors del filial, el tècnic Joel, que cada setmana més ebres reclama que arribem jugadors perquè si no això no es podrà aguantar. L'Olímpic, que jo entenc que Gandesa va intentar anar a protegir-se i sortir, pues, el més dignament possible, com ho va aconseguir, no? Però Roca, que ha estat allí 3 anys, i han estat 3 anys que l'Olímpic, bueno, pues era un equip amb molts jugadors que arribaven de fora, era un equip amb aspiracions. Roca, com... Abans has dit que tenies una proposta de l'Olímpic d'entrada per a esta temporada, però tu com ara com ho veus? En quins ulls veus aquesta situació? Bueno, jo primer t'he de dir que molts jugadors de fora no eren. Érem un híbrid, si recordes. Érem un híbrid. Home, però hi havia molts jugadors de fora i de casa. Correcte, no? És que, clar, el problema que s'ha parlat d'allí és que marxem i allò se desfà tot i no... Jo no estic d'acord. A la cava hi ha dos jugadors de l'Olímpic. Era una plantilla de 18-19 jugadors. Hi havia 7, 8, 10 jugadors de la zona que, clar, com que van ser competitius estos últims 3 anys, jo no sé per què no van voler continuar, perquè no van veure atractiu el projecte. És que este és el gran problema. Els Fèlix, els germans Vila, els germans Anguera, que estaven allí, és la pregunta que jo tinc, per què no continuen. Llavors, ara em sap greu veure un Olímpic així, però penso que està en una fase que tenia un juvenil molt competitiu. Possiblement aquesta gent jove ha tingut que arribar al primer equip massa d'hora,
o hagués tingut que vindre protegida en algun jugador més, que parlant en Joel és el que estan intentant. El que passa és que jo els entenc, és que el mercat està difícil. Jo, per a confeccionar la plantilla de Cava, en l'ajuda de la junta directiva, en Carli i companyia, és que no ha sigut fàcil. I saps que tenim, doncs, bueno, tenim contactes, tenim xarxa, és que no ha sigut fàcil. Llavors, penso que l'Olímpic està en este impàs, ha tingut que pujar gent massa jove de cop o massa gent jove, i ara doncs, està en una dinàmica complicada, difícil. Jo crec que com a club que és també important en la categoria, espero i desitjo que ho puguen redreçar, i que jo estic, ja ho saben, ja ho han parlat alguna vegada, si fa falta ajudar-los, ajudarem, el que sigui, i la idea és que puguin redreçar aquesta situació. Però torno a dir mateix, penso que hi havia gent de la zona que al no ser competitiu o creure que no era competitiu el projecte van marxar, que és una pena, i a partir d'aquí, clar, la gent jove que sí que anava entrant en natros ja els últims 3 anys, juvenil, lo filial, clar, s'ha trobat, és que l'equip ara, és que la mitjana d'edat és molt jove, i això a la categoria penalitza molt, i camps difícils, que estem parlant, camps complicats, com pot ser el de Benissanet de Terra, Godall, que tu creus que a priori són equips de la teva lliga, és que aquells camps són molt difícils, i l'experiència és important. Experiència important. Anem a veure el resum del partit del Flix que esmentava Roca, un partit que ja es va transmetre ahir diumenge pel matí per Canal Terres de l'Ebre. Enric, Pere Jordà i Pere... Flix, rapitenca bé. Pues un partit que també estava sent molt igualat a la primera meitat, però arran d'un malentès entre el central i el porter de la rapitenca, que ho veiem, pues, el jugador del Flix que se'n va aprofitar i va fer l'1-0. Este gol jo crec que va afectar molt a la rapitenca, i molt més afectaria a este, el que faria Pere. Llançament de corna Pere, que estava esperant i no va desaprofitar l'oportunitat per fer esta canonada amb tota la intenció, no? Perquè veiem com acomoda el cos Pere i com posa la pilota al segon pal, era el 2-0. A la represa, un penal a favor del Flix, un penal pues, protestat pels rapitencs, va significar el 3-0, obra de Marcos. Ell mateix sentenciaria, el propi Marcos sentenciaria amb el 4-0. Aquí tenim la pilota al travesser, el xut de Chiwi, un jugador de 36 anys que arriba de Lleida i que la veritat me va semblar un molt bon jugador. El penal, pues no sé, jo crec que primer el llit, per dir-ho d'alguna forma, el fa el jugador del Flix, aquí ho tenim. I després, pues no ho sé, si Àngel subjecta, cauen tots dos, l'àrbitre va xiular penal, 3-0, i sentència del partit, una rapitenca que va admetre que el Flix havia estat superior, però no va quedar gens d'acord amb l'arbitratge, sobretot amb el criteri, amb els fores de joc. El cert és que van haver uns quants d'ajustets que sí que es van xiular en atacs de la rapitenca, i pues bé, pot ser en les mateixes jugades, pues, quan era per a l'equip local no es va tenir el mateix criteri, diríem, tan rigorós, no? Però jo estic d'acord en que alguns fora de joc que se li van xiular a la rapitenca pues no ho eren. En qualsevol cas, són jugades que amb un àrbitre sol difícils de jutjar, però clar, esta mateixa, pues, el jugador del Flix també està al límit, no? I en canvi sí que es va permetre continuar la jugada de Marcos, que feia el 4-0. Me va fer una molt bona sensació el Flix, però molt bona. Això que Pere es va lesionar, un dels fora de joc que no era per exemple este de Ximeno, Pere, que es va lesionar al final de la primera part, però me va agradar molt el Flix, tot el que ha comentat Roca, no? No tenia pràcticament, havia de fer plantilla nova, problemes al mes de juliol, i s'ha rearmat amb una sèrie de jugadors de Tarragona i altres de Lleida, s'ha rearmat amb encert, i veig un equip que ja ho està mostrant, 10 punts de 12, veig un equip que serà dels durs de batre en esta competició i dels que sumarà molts punts el Flix en guany. Escolta'm el que deien els tècnics, Parra de la Rapitenca B i Lizaso del Flix. Francesc Parra, tècnic del filial de la Rapitenca, quina seria la valoració del partit? Bueno, felicitar el Flix, crec que ha sigut el just mereixedor de la victòria del partit. Crec que el segon gol de Pere mos ha fet molt de mal, i després pues, ells, nosaltres hem apretat una mica més amunt la segona part, han llegut més espais i, bueno, i això ha portat pues, el resultat de 10-4-0. No heu estat massa d'acord amb l'arbitratge, sobretot amb determinats fores de joc que us ha xiulat, com ho has valorat?
Primer, la primera part, me sembla que hi ha dos fores de joc que es pita, que per a mi no són, i després el penal, per a mi, és tot el més injust que mos pita. No sé, normalment, aquestes faltes són faltes del davanter i no del defensa, però bueno, jo crec que ha vingut a passejar-se. A mi l'arbitratge, sincerament, no m'ha agradat, una miqueta xulesc, i hi ha hagut faltes aquí al mig del camp que ni les ha pitat, com ara veus gent com ara Ximeno, que porten tota vida jugant al futbol i que són jugadors que normalment no es queixen ni s'han queixat. Però bueno, res a retraure al resultat del partit. Ho torno a dir, que penso que el Flix ha sigut el just mereixedor de la victòria. Albert, victòria merescuda del Flix, que s'ha imposat contra el filial de la Rapitenca, 10 punts de 12. D'entrada, quina valoració en fas del partit? Bueno, me quedo amb el partit, amb les ganes i la intensitat que ha posat l'equip, no? En totes les línies, no? Penso que hem estat molt bé, la veritat. És que potser el resultat és molt, molt abusiu, 4-0, però crec que avui hem estat superiors a la Rapitenca, i sobretot la Rapitenca m'ha agradat molt perquè té un equip molt jove i molt competitiu, perquè no em baixa la guàrdia en cap moment tampoc. Ha sabut llegir bé el partit del Flix, a més, com comentes, ha estat molt intens des del principi fins al final, i mostrant ser un equip molt competitiu, defensiva i ofensivament. L'Izaso ha tingut un canvi radical a este Flix. Bueno, els fitxatges que han fet, que estan donant molt bon rendiment. El millor d'aquest equip és la gestió que portem dins l'equip, el bon rotllo que porten entre els jugadors. Hi ha molta competència, tots volen jugar, i bueno, tots contents no els puc tindre, però bueno, el bon rotllo que porten entre ells. Mira, avui mateix el resultat, sense parlar del resultat, ja anem a sopar tots a la fira, aquí Mora, i és el que m'interessa a mi, no? Gestionar això junt amb la Junta, que m'estan fotent un cop de mà molt important, i res més. Vull dir que seguim en aquesta línia. Nosaltres volem quedar el més amunt possible, les pressions de pujar no els han parlat en cap moment. Primer que era salvar l'equip, i bueno, si juguem així, pues, suposo que tot anirà molt bé. Les opinions dels tècnics. Anem ja a la quarta catalana. Repassarem els resultats i també la classificació. Ebre Escola 2, Perelló 1, Ametlla 2, Galera 0. Destacar la ratxa de l'equip de To, el filial de l'Ametlla. I també, bé, la Galera, que ja pues, va mantindre el resultat, diríem que més igualat en esta confrontació al camp de l'Ametlla. De fet, està molt avançada la represa, el resultat era de 0-0. Masdenverge 2, Gandesa 2, l'acaba 1, Tivenys 3, Sant Jaume 0, Ginestà 7, Catalunya 4, Jesús i Maria 4, Camarles 2, Fatalella 0, Xerta 3, Pinell 3 i Olímpic 1, Aldena 1. Masdenverge i Xerta 14 punts, Ginestà i Gandesa 13, Camarles 12, Tivenys, Ametlla 11, Pinell 10, Olímpic 8, Jesús i Maria 7, Catalunya 5, Perelló 4, també Ebre Escola 4, Fatarella 3, Sant Jaume 3, Aldeana, La Galera i l'acaba un punt. Una novetat s'ha produït a la quarta catalana. Jordi Domènech va guanyar la Fatarella en la jornada anterior, però la setmana passada va ser destituït Jordi Domènech com a tècnic de la Fatarella, i el veterà Javi Soler, que ha estat en diversos equips, tant a la Ribera com a la Terra Alta, Javi Soler, de Tivissa, que agafa a la Fatarella ja des d'aquesta setmana. Veiem el resum, l'últim resum del programa d'avui, del partit entre el Masdenverge i el Gandesa. Un partit, la veritat, trepidant el ritme de joc, un partit que en el que van haver moltes alternatives, en el que el Gandesa es va avançar molt aviat, aprofitant una indecisió local, el Gandesa que feia el 0-1, s'avançava, com dèiem, en el marcador amb un gol d'Adrià Sunyer. Aquí tenim el llançament des de la cantonada, la pilota que quedarà morta dintre de l'àrea, i Adrià que establia el 0-1. Reaccionava el conjunt local, el Masdenverge, el 24, Jordi Ventura, que empatava el partit. A la primera part, sobretot, amb molta intensitat, en alguns moments amb molta tensió. La veritat és que partit competitiu, un partit com molts altres que s'estan produint a la quarta catalana, un partit amb ritme de categoria superior, fins i tot, jo diria. Primera part, prou anivellada, amb ocasions per als dos equips. Aquí es produïa l'empat del Masdenverge, com ja he esmentat, obra de Jordi Ventura. I la segona meitat, amb els minuts, jo crec que el Masdenverge va guanyar metres, va jugar molt més a camp contrari, va anar embotellant el filial del Gandesa, i d'esta forma va tindre el Masdenverge a la segona meitat diverses ocasions per a establir
el 2-1. Un 2-1 que sí que es va produir ja a l'avançada. La represa, concretament al minut 80 de partit, Àlex Curto, aprofitant una bona centrada d'Edu, establia el 2-1. Va poder fins i tot sentenciar el Masdenverge, no ho va fer, i el Gandesa, que havia protestat decisions arbitrals per fores de joc xiulats, el Gandesa, que en posició també dubtosa en este cas de Pau Boira, establia el 2-2. Hi hauria una acció molt protestada després, en temps afegit, després del 2-2 del Gandesa, hi hauria una opció molt protestada a l'àrea visitant. És el que els reclamen penal, que l'àrbitre no va concedir. Aquí també es va reclamar l'expulsió del jugador del Gandesa, que tenia una targeta i que va fer esta entrada, podríem considerar, bastant dura, no? Arriba tard a la pilota dividida. Roca, quarta catalana, l'acaba estar l'entrenador Eulogio Giner, ara s'estan fent gestions per fitxar un entrenador. Bueno, sempre és bo que pugui haver un equip filial, no? Sí, és la forma de donar sortida, pues, a la gent més jove, que tingui possibilitats de jugar, que bueno, ja saps que està allí el conveni en l'escola Delta, però bueno, ara ja tenim juvenil propi, també des d'enguany, que ho porta el Club Deportiu La Cava, i bueno, sí, es dona opció a aquests xavals, i bueno, una llàstima, pues, que bueno, els resultats, pues, marquen a vegades les trajectòries dels entrenadors, com sempre, mos marquen, i ja està la quarta catalana. Estic veient pues, diverses canvis d'entrenador i per intentar buscar dinàmiques diferents. I bueno, això és el futbol. I, bueno, i com comentes, molts intensos, camps complicats, 18 equips en guany aquí a la quarta catalana. I bueno, molta competència. Sí, molta competència, una categoria amb partits, pues, la veritat, molt competits, com el de dissabte a Masdenverge o com el que vas dir jugar-se ahir pel matí a Xerta, entre el Xerta i el Pinell. 3-3 va ser el resultat. Era un partit amb ritme de categoria superior també, un partit amb molt bon ambient, molta gent al camp. El Xerta, que havia començat bé, però es va trobar amb un Pinell que es va avançar en el marcador amb el gol de Torres. Empataria abans del descans Jota. Va reaccionar el Xerta amb el gol de Jota i tenint altres opcions. A la represa, els locals que van capgirar el marcador amb el gol de Josep, i van tindre en aquell moment opcions per haver fet el 3-1, haver-lo encarrilat. No va ser així, del 3-1 es va passar el 2-2, obra de Torres, jugador del Pinell. En aquell instant, la veritat és que el partit va estar força interessant per la intensitat en la que es va disputar i el Xerta que va marcar el 3-2, obra de Josep, davant del deliri de l'afició, però una acció desafortunada, una acció amb un gol en pròpia porteria va suposar el 3-3, per a l'Espinellans, segur que ha resultat just per als xertolins, pues, pot ser, valorant l'empat per l'entitat del rival, pot ser considerant que fins i tot havia merescut alguna cosa més. El gol del Masdenverge, que significava el 2-1, gol d'Àlex Curto, aprofitant una centrada d'Edu. Molt bona centrada i molt bona rematada del jugador del Masdenverge. Tindria possibilitats el Masdenverge de fer el 3-1, no va ser així i empataria el Gandesa, el filial del Gandesa, empataria arran d'una acció en la que podria haver fora de joc. El cert és que ja durant la segona part se li havia anul·lat un gol al Gandesa, però un fora de joc, pues, dubtós. En esta ocasió, pues, la jugada va continuar i el Gandesa que va empatar amb el gol de Pau Boira. Destacat també de la jornada el triomf del Tivenys amb dos gols de Dama. Victòria del Tivenys al camp de la Cava. El Ginestà, pues, va golejar en este cas a Sant Jaume 0-7. I partit boig entre el Catalonia i el Jesús i Maria. El Jesús i Maria es va avançar amb el 0-3. Reduïa distàncies amb dos gols el Catalonia. Posteriorment el Jesús i Maria va fer el 2-4 i podia sentenciar i semblava que finiquitava el partit. Però a darrera hora l'Aleix Ballerri, que va fer un hat-trick, jugador a tenir en compte, l'Aleix Ballerri va empatar amb dos gols, 4-4, resultat, com hem dit, boig de la jornada. Destaca també la progressió del Camarles, que es va imposar, en este cas, a la Fatarella per 2-0, gols de Serral i Domar. Ja hem dit que la Fatarella té el nou entrenador amb el veterà Javi Soler. Bé, imatges del partit entre el Masdenverge i el Gandesa, partits en els que, bueno, se pot comprovar que són competitius, però que també hi ha certa tensió, no?
Estem parlant d'una temporada que pot ser complicada, no? En aquest sentit, l'estrès competitiu, Carlos Gilbert, pot afectar a totes les categories, no? Sí, la veritat és que la gent pues, té ganes, els clubs intenten fer la millor plantilla i els jugadors, pues, si tu tens una plantilla competitiva, al final competeixes. I això... I dos anys sense descensos, a veure com ho arreglarem, això... Sí, ja clar, que a poc a poc s'anirà arreglant. Bueno. Hem vist l'última jugada, tornem a veure repetida, el Masdenverge va reclamar penal per l'acció, ja passaven 5 minuts del temps i va reclamar penal, semblava que la podíem veure repetida, va reclamar un penal que no va ser xiulat. Abans del partit entre el Masdenverge i el Gandesa, veiem imatges, es va fer, el club de futbol Masdenverge va fer un homenatge en record a Amador Barberà, els fills Amador i Carme, que van estar a l'acte. Aquí veiem, se va donar una placa per a Amador i un ram per a Carme. En record a Amador Barberà, que ens va deixar recentment i que, clar, va ser un gran ambaixador de Masdenverge com a jugador del Nàstic i després jugador d'equips del territori com el Tortosa, la Rapitenca, el Santa Bàrbara, l'Amposta. Bé, doncs és un homenatge que se li va fer a Amador merescut. I un minut de silenci, que també es va fer recordant a Amador i a la vegada recordant a un altre soci, Jaume Tinyena. Fins aquí el programa d'avui. Ens queden els gols de la jornada. Anem a deleitar-nos amb les joies de la setmana, els gols que patrocina, els gols de la jornada que patrocina Joieria Ferrer. Joieria Ferrer, referents a les Terres de l'Ebre. Especialistes en aliances, rellotgeria suïssa, joieria per a comunions, bodes. Som artesans i disposem de taller propi per crear peces. Ens trobaràs al carrer Sant Blai de Tortosa i just davant Ferrer Plata. I també a www.joieriaferrer.com. La jornada, el primer de Pol Benito de l'Ascó. Bona acció individual, que era l'1-0. Després empataria el Vilassar. Un dels gols destacats d'esta jornada, dels que tenim enregistrats. I atenció al que va fer Jordi Oribe. Aquí controla com s'orienta, com es perfila, conduïx i al pal llarg. 1-0 al minut 8. Obria la victòria, el gol d'Oribe, obria la victòria de la Rapitenca i va ser el primer gol dels tres que va fer ahir. Juanjo Rovira, minut 45, perdia el Perelló 0-1 i es va traure de la xistera este gran llançament de falta que va ser l'1-1. Jugada clau, perquè el potser el Camarres la primera part mereixia més i el gol de Rovira significava l'empat. A la represa va capgirar el marcador golejant el Perelló, un dels gols Ibra de tacó. Hem vist també el gol de Gerard de l'Ampolla, que va significar el 3-0, victòria de l'Ampolla contra el Remonis Vítem. El de Pere ja ha esmentat, espectacular. I Toni Calafat, que no perd esta serenitat, esta qualitat, no? Com arriba, com templa, com aguanta i quan el porter s'aterra li creua la pilota. Centrada d'Edu del Masdenverge i rematada al segon pal d'Àlex Curto. Un gol que hem seleccionat del partit d'avui de quarta. Jordi Roca, gràcies per haver-nos visitat. Fins una propera ocasió. Moltes gràcies, hasta la pròxima. Es panelleja el de Marina enguany, que sempre, és patrocinador de Minut 91. Sempre, nosaltres clients fidels. Col·laborant i sobretot la gent que fa possible este programa. Carlos, tu també el de Marín, també. Si deus una reformeta a casa, Jomar, construcció Jomar. Això... Perfecte, ja han passat el telèfon. Ja farem la gestió. Ei, i si el cotxe falla, ja ho sabeu, el Tucson de la Hyundai, Pensem que cap mena de dubte. Híbrid total, ara, que m'ho fa quilòmetres. Correcte. Roca, gràcies, fins la propera. Gràcies, metge. Carlos, també gràcies, fins la propera. Gràcies a vosaltres. Bé, també gràcies per l'atenció dispensada. Molt bona nit, molt bona setmana i fins al proper programa.